Hola, Albano. Què tal, Cris? Quins llocs, no?, per quedar. Colom, ja has estat mai a Dalt de Tot o no? No, la veritat és que no. Bueno, clar, dilluns és 12 d'octubre. Ah, la hispanitat, no? Clar. Bueno. Jo no hi he estat mai, tampoc. Diuen que a Dalt de Tot, si fa vent, es belluga. Ho provem? Anem a provar-ho. Sí. Vinga, va. Va, anem. Veu que la inauguració del monument va ser una festa impressionant. Ah, sí? Va venir la reina regente, Maria Cristina, va venir Umberto I d'Itàlia i va venir el que llavors era president dels Estats Units, Grover Cleveland. Va ser una cosa... Ara pensava, trobo que per no haver vingut mai estàs molt ficat en la matèria, no?, del tema Colom. Bueno, ho he mirat a la Wikipedia abans de venir. Oh, quin morro que tens! Has vist quines vistes? Que ens havíem perdut, tu i jo, sense pujar mai aquí. Impressionant, la veritat és que sí. Es veuen molt els desastres urbanístics, també, des d'aquí dalt, eh? Aquells bolets... I es mou, has vist o no? I això que avui no fa gaire bé. No em veu que estic aquí, com agafat. Escolta'm, Albano, tu saps que ara hi ha el debat aquest de que si s'ha de tirar o no s'ha de tirar a terra el monument a Colom. Tu de quina opinió ets? Jo sóc de l'opinió que en una situació tan important com aquesta caldria una mesura radical. I crec que la mesura radical seria fer un referèndum vinculant sobre què s'ha de fer amb aquesta estàtua. Per què t'ho dic? Perquè crec que un referèndum obligaria a un debat. I el debat que hi ha al voltant d'aquesta estàtua no només hi ha d'estar l'estàtua de Colom. Com ens està afectant ara el que simbolitza aquesta estàtua? Clar. Per exemple, és veritat, és el descobridor d'Amèrica. Què va passar a Amèrica quan van arribar els europeus? Això una. Això és el símbol també, sembla ser, de la hispanitat. Uh-huh. Aquesta idea colonial. Des sí. d'Argentina es veu com una idea colonial. I després, com continua el colonialisme? Aquí estem veient edificis que són de grans multinacionals espanyoles que estan presents a Latinoamèrica i no amb gaire bona fama, diguéssim. Per tant, un referèndum obligaria a obrir tota una sèrie de debats que després el que diria la gent a mi me preocupa poc. Ara, el debat que hi hauria, ostres, un referèndum vinculant. Vols dir que ens deixaríem fer aquest de referèndum? Pues, saps que no els hi agradaria gaire, no, és que... crec que no els hi agradaria gaire, perquè un referèndum sobre això obre moltíssims temes... Home, estàs posant en dubte el tema de la hispanitat, eh? Bueno, és que la hispanitat, o sigui, la hispanitat és una idea que a més Franco la va fer seva, sí. És una idea que veu d'aquest impuls imperial d'Espanya. Ara, la pregunta és... ens atonyinaríem per fer aquest referèndum? Jo crec que els hi molestaria moltíssim. Mm-hmm. Per tant, a tu diguéssim el monument de Colom, més enllà de que se celebri o no aquest referèndum que tu proposes, és un monument que et molesta pel fet de ser argentí i què significa el descobriment d'Amèrica? Els monuments són símbols d'alt. Mm-hmm. A mi el que em molesta és la manera acrítica amb la que certes idees s'imposen com si fossin naturals. No, aquest monument ha d'estar aquí. Per què? No molesta el monument, em molesta que hi hagin certes idees que no es discuteixen. Que no es discuteixen, que no es permeten discutir. I l'imperialisme es basa en això, en que s'imposen una sèrie de coses que d'això no se'n parla. I això és així, i aquest monument ha estat aquí des dels romans, i d'això no se'n parla. El derribar una estàtua, com es fa a Amèrica, és una sortida extrema davant una imposició. D'això no es discuteix. Colón era magnífic. Ostres, a mi m'agradaria que reflexionem sobre l'estàtua i, per exemple, m'agradaria que a l'escola s'ensenyés el que ens explicava Fray Bartolomé de las Casas, com això va ser un genocidi. Com definiries què és la hispanitat avui dia? Bueno, la hispanitat que han construït i que s'ha construït al voltant d'aquests símbols és una hispanitat, crec jo, de la que només poden estar orgullosos els de la Por Ellos. La Por Ellos és la destil·lació d'aquesta hispanitat. És nosaltres, manem, nosaltres anem a un lloc, fixa't, la Por Ellos i Colón, no? És una gent que surt d'un lloc per anar a un altre a imposar o a dir aquí estamos nosotros y mandamos nosotros, no? I llavors crec que no es pot estar orgullós de la hispanitat tal com s'ha construït. Saps que aquest monument està fet de bronze del material que sobrava de l'exèrcit?
Doncs mira, això confirma una mica el que dèiem abans, no?, d'aquest fil. I potser el debat sobre si enderrocar això té a veure també amb enderrocar el règim del 78 i tot el que representa. Sí, sí, és veritat. Doncs mira, mentre s'ho pensen, i fins que no arribi aquest referèndum que tu demanes, fem una mica de contemplació, no? Contemplem. Ja que hem trigat tant a pujar. Contemplem, sí, mira. A TV3 comença Preguntes Freqüents, amb Cristina Puig. Bona nit, benvinguts al Preguntes Freqüents, un programa que avui farem en companyia de quatre periodistes, com sempre, dos d'ells, per cert, avui s'estrenen. Pablo Tallón, benvingut al Fax. Bona nit. Com està? Ja saps on t'has ficat o no? Crec que no, però ho sabré quan acabi el programa. I tant que ho sabràs quan acabi. Em pots estar segur. També ens acompanya el Marcos Pardeiro. Hola, Marcos. Què tal? Benvingut, Cristina. Et dic el mateix que amb ell. Bona nit. Bueno, sé on està la porta, si cal sortir ràpid. Tu ets el que està més a prop, si t'has d'escapar ja ho saps per on fer-ho, eh? També ens acompanya la Laura Aznar, ben tornada, Laura. Gràcies, bona nit. Tot bé? Molt bé, sí? Estupenda. I la Sara González, hola Sara. Molt bona nit. Bé, també tot. Molt bé. Escolta, molt contents que estigueu avui amb nosaltres per fer aquest programa. I, com sabeu, aquesta setmana un jutjat de Barcelona absol la Tamara Carrasco. El que potser no sabeu és que hi ha una persona d'aquest programa que ha estat clau en aquesta decisió. Quico Sellers, bona nit. Què tal, bona nit? Només podia ser tu, només podia ser tu. El que està a tots els saraus, Quico Sellers. Sí, sí, així em va tocar. Què hi vas anar a fer al judici de la Tamara Carrasco? Doncs de pèrit. Vaig fer la primera pericial que s'ha fet en un tribunal de justícia sobre què és un CDR, d'on ve el CDR, d'on prové el CDR, explicar-li en un tribunal a les parts, al Ministeri Fiscal, a les defenses, què s'entén per un CDR, quina és la història dels comitès de defensa de la República, que en el moment eren del referèndum. Sí, m'estàs dient que tu vas haver d'anar a explicar què és un CDR. M'han cridat com a pèrit perquè pogués explicar un peritatge tècnic sobre el que era un comitè de defensa. Això no m'ho perdo, ens explicaràs d'aquí una estona. Sí, home, i tant, mare de Déu. I tu que tens més informació sobre això, novetats també al voltant de tot el tema de les investigacions, no? Moltíssimes novetats sobre això, sí. Doncs no marxis gaire lluny, t'espero d'aquí una estoneta i tornem a parlar. Fins ara mateix. Fins ara, Quico. Adéu. Com dèiem, la Tamara Carrasco l'han absolt, el Quico Sellers va estar al judici, però encara hi ha un munt de CDRs que estan sent investigats i que estan pendents de judici. Avui comencem el programa precisament amb dos d'ells, són el Germinal Tomàs. Hola, Germinal. Hola, bona nit. Benvingut al Fax. I, per cert, primera vegada que parles, no?, a la tele, diguéssim, sí, no?, de tota la situació que has estat vivint. Sí. I l'Ester Canet, hola, Ester Canet. Bona nit. Benvinguda també. Tots dos sou parella i tots dos esteu sent investigats, no?, pendent de judici també, sí, per totes les protestes que hi va haver relacionades amb el procés. Vosaltres esteu relacionats amb l'operació Judas. Correcte. Això és així. Ara dèiem que aquesta setmana s'absol la Tamara Carrasco. Uh-huh. Abans d'entrar en detall amb el vostre cas i que ens expliqueu com va anar tot, com heu rebut aquesta notícia? No sé si us ha fet ser una mica més optimistes o no? No, optimistes potser no, no seria la paraula, però sí que obre portes. Obre portes al fet de que es desmunti un muntatge policial com va ser el de la Tamara i com és el nostre. Uh-huh. Esteu investigats per terrorisme, que no és poca cosa. Com m'afecta el dia a dia d'algú a qui li pesa al damunt un delicte d'aquestes característiques? En el meu cas, m'ha vingut tot molt gros. Jo sóc una persona que no he sigut mai activista ni militant en cap partit, sinó que sempre he cregut en els drets humans i he sortit per defensar els meus ideals, particularment. Llavors, bé, jo pateixo bulímia nerviosa arrel
de la meva situació judicial. Fins a aquest extrem, és a dir, una malaltia que ja de jove havia superat, ara em trobo que li he de tornar a fer front. Sí, sí. Anem a repassar una mica la vostra història, així els espectadors del FACS la coneixen. Germinal, comencem amb tu, amb tots dos, però en qualsevol cas anem al Germinal, perquè jo no sé si el 23 de setembre vosaltres estàveu junts en el moment en què hi va haver l'escorcoll a casa teva, no? Doncs va, anem amb tu, Germinal. Operació Judes, 23 de setembre. Com va anar? Explica'ns, fil per randa, una mica què va passar aquell dia, com el recordes? Bueno, realment va ser sorprenent, no? Jo m'aixeco com qualsevol matí, surto de casa i quan estic arribant al carrer de sota de casa escolto un cotxe que ve a tota velocitat. És un carrer que a més és peatonal i té un pivot. I allò que, hosti, te n'adones que aquell cotxe, si gira, es menjarà el pivot. Van clavar frens just abans del pivot i van saltar tres persones del vehicle, un d'ells armat i apuntant-me. I clar, en aquell moment no saps si t'estan atracant, si què passa, no tens ni idea. En algun moment algun d'ells va dir que eren de la Guàrdia Civil, em van emmanillar, em van prendre el mòbil. En aquell moment em van dir que aniríem a buscar el meu vehicle. Els vaig haver de guiar fins a l'entrada peatonal del pàrquing. Allà és una sensació molt rara, no? Sentar-te darrere del teu propi cotxe i que el condueixi una altra persona. Ells mateixos em van preguntar com arribar a el que era en aquell moment casa meva de la manera més ràpida. Els vaig guiar en contra direcció i ells em van dir tranquil que hem tallat tot el carrer. I clar, un cop comences a pujar al carrer que donava més a prop al meu, veus tot el desplegament i al·lucines. Tu qui ja sabies què estava passant? T'estaven explicant què era això? No, en cap moment. No, no t'havien donat cap explicació de per què t'havien detingut? Ni m'havien llegit els drets, ni res de res. I arribeu a casa teva? Arribem a casa meva, a la porta de casa meva, el cap que portava la intervenció es presenta i em diu que podem fer-ho de dues maneres, o que es botja la porta avall, o bé que si porto les claus de casa, que els indiqui i obren, no? En aquest moment jo els demano que no estic a casa, ni està la meva exdona i la meva filla, que sisplau em deixin avisar-les i que no els poso cap pega, que entrin i que regirin tot el que vulguin, però que em deixin avisar-les i tal. El nano, cap problema, entro acompanyat, evidentment, de les forces especials de la Guàrdia Civil, armats, evidentment. Desperto la meva dona, exdona, i la meva filla, els he dit que es vesteixin i que vinc acompanyat de la Guàrdia Civil. Inicialment, totes dues incrèdules, fins que, clar, evidentment, veuen el senyor que està darrere meu. En aquest transcurs em fan seure al sofà de casa, entren al voltant de 10-12 guàrdies civils inicialment, i en aquell moment la secretària judicial i el cap de la intervenció m'entreguen una documentació explicant-me els motius de la meva detenció i del registre de casa. O sigui, fins aleshores no t'ho diuen. I devien haver passat quanta estona? Tranquil·lament 20-25 minuts. Després què passa, després de l'escorcoll? Em pujant a un cotxe de la Guàrdia Civil. En el meu cas anava amb dos cotxes, un davant i un darrere. Anava al seient del mig de darrere, amb dos guàrdies civils bastant amples d'esquena. Per tant, vas una miqueta apretadet, emmanillat. Fem una parada a Sant Andreu de la Barca per un reconeixement mèdic. Continuem viatge automàticament i es passen tot el viatge fins a arribar a Tres Cantos anar preguntant. Et preguntaven? Sí. Tu qui havies pogut contactar amb un advocat o no? No. El tema de l'advocat, en el meu cas, per exemple, el cap de la intervenció em va demanar si volia advocat d'ofici o volia un advocat propi. En aquell moment no...
és un advocat d'ofici, no tens gens clar ni què està passant. No ets expert en la matèria, diguéssim, de què has de demanar, no? Per tant, demano un advocat d'ofici i en cap moment es va presentar l'advocat d'ofici ni al registre ni en cap moment. Fins al segon dia d'estar a Tres Cantos, al quartell de Tres Cantos de la Guàrdia Civil de Madrid, no vaig entrar en contacte amb el que és actualment el meu advocat. Ara seguim. Esther, en el teu cas què passa? Perquè vosaltres aquí encara no us coneixíeu i per tant... Bueno, no éreu parella. No éreu parella, perdó, no éreu parella. És veritat, us coneixíeu però no éreu parella. Bé, en el meu cas va ser ara el mes de juny, estava a casa amb els meus tres fills, em van trucar a la porta, hi havia dues persones vestides de paisà i em van comunicar, em van ensenyar la placa, em van dir que era el nom de la Guàrdia Civil i que venien a entregar-me una citació i que no sabien de què venia. De què venia la citació. Sorpresa, quan l'agafo, perquè en aquell moment el primer que vaig pensar pot ser que ells ja tinguin el judici a prop i ens cridin com a testimonis o et passen mil coses pel cap. I no, resulta que quan agafo la citació posa el meu nom i posa que estic acusada de terrorisme i pertinença a banda armada. Llavors, amb els tres nens per allà, inclús un guàrdia civil, em va mirar els nens i no podia aguantar, se'n va anar i els vaig dir que em sembla a mi que sí que sabeu a què veniu, almenys dieu la veritat. A casa teva van fer un escorcoll també? No, a casa meva no van escorcollar res, va ser com si vingués al carter a entregar-te una carta, el que passa és que aquella carta et destrossa la vida. Quan et porten a Madrid, després de Tres Cantos, tu vas anar a Soto del Real. Sí. Com va ser el trasllat? Perquè algunes persones amb les que hem parlat, que també van formar part de les detencions de l'operació Judas, parlaven que el tracte no havia estat especialment bo en el trajecte cap a Madrid. En el teu cas, Germinal, com va anar? Va ser força lleu. Lleu. Sobretot considerant les històries que hem arribat a escoltar dels pares i dels avis del tracte que normalment dona la Guàrdia Civil als detinguts. Com encaixes quan et diuen que vas a Soto del Real? O sigui, en aquell moment, quan t'ho diuen, què et passa pel cap? Doncs que t'han destrossat la vida. Que, a més, no tens gens clar quant temps t'hi passaràs. No és allò que et diguin, no, mira, estaràs un parell de dies i... No. Vas a Soto del Real en presó preventiva que encara estàs sota investigació. Per tant, amb els casos que ja havíem llegit i que saps, dos anys te'ls pots tirar segurs, fins que arribés a judici. No éreu parella, us coneixíeu. Com t'assabentes tu de tot el que passa amb el Germinal i com ho vius en aquell moment, no? Bé, jo ho he vist perquè al matí sempre ens saludàvem, sempre hem estat molt amics, a part de compartir l'espai del FDR, i aquell dia li envio el típic missatge de cada dia i no em contesta. Em començo a preocupar, llavors una companya em truca per telèfon i em diu que posi la ràdio i escoltem que comencen a haver-hi detencions a Mollet, a Sant Fost. Llavors bé, agafo el telèfon, truco a Sant Fost, tampoc em contesten, i llavors és quan, per associació d'idees, no, sé que han estat ells dos. Com van ser els dies a Soto del Real? Perquè a més, dels 9 detinguts que hi va haver, si no m'equivoco, 7 vau anar a presó de Soto del Real. Sí. Estàveu junts? Us podíeu saludar quan estàveu allà? Inicialment vam estar 4 dies al que anomenen el mòdul d'ingressos i allà va ser on realment ens vam conèixer. Perquè dels 7 que vam anar a presó, amb l'Alexis sí que ens coneixíem, compartíem FDR, però amb la resta ens havíem potser trobat amb algun d'ells en algun acte o alguna cosa així. És a dir, realment, acusació de banda organitzada, no sé on realment la poden trobar, perquè és que no ens coneixem de res. No, explica lo del cognom, no? Sí, per exemple, estant a Tres Cantos era molt bo, perquè tots ens anomenaven pel cognom. I, clar, per exemple, a l'Alexis li deien pel cognom i jo el cognom no el sabia. Jo sabia el seu nom. I fins que no ens vam trobar a Soto del Real, al pati d'ingressos, que ens mirem, hòstia,
Què fots tu aquí? Sí, molt sorprenent. Com van ser aquells dies? Te n'has passat molts de dies, perquè, si no m'equivoco, tu i el Jordi Ros heu estat els últims a sortir, no? Sí, 110 dies. 110 dies? Des de la detenció, menys dels 3, o sigui, serien 107 a Soto i 3 a... Per què heu estat els últims, el Jordi Ros i tu? El gener del 2020, fins aquest dia no vau sortir, no? Sí, correcte, fins al 10 de gener. I per què? Saps per què heu estat els últims a sortir? Va ser, per el que sé, un tema de procés judicial. Val. Com han estat aquests dies allà? Explica'm la presó... En el meu cas, realment la presó ens la pinta molt pitjor del que és. És una realitat paral·lela. Té la seva pròpia forma de ser. O sigui, hi ha un altre món dins la presó, diguéssim, no? Correcte. I realment vaig tenir molta sort perquè un company de la Independència Gallega, que també era allà, havia vist les notícies, sabia que anàvem a Soto del Real i esperava que algun dels 7 detinguts catalans estigués allà, no? I em va rebre, em va presentar a la gent que n'hi havia al mòdul, em va integrar, entre cometes, i a més després vaig tenir un company de Madrid, de Vallecas, que era un home que s'havia recorregut totes les presons de Madrid, i ell, com a company, suposo que també va, veient el tarannà que jo portava i tal qual, va dir, aquest deixeu-lo en pau, que... Clar, jo ara t'escolto i em parles amb naturalitat. 110 dies, una persona que abans, o sigui, entrar a presó ja és el que és, i estar-hi 110 dies sense saber, a més, quan en sortiràs. Correcte. Suposo que aquesta incertesa ha de ser terrible, no?, allà dins. Sí, sobretot inicialment. Després, un cop agafes la rutina del que és la presó, els seus propis horaris i activitats i demés, és que l'única opció que et queda és que passin els dies i deixar que els advocats facin la seva feina i que et treguin d'allà el més aviat possible. Esther, ja has declarat davant del jutge, tu? Sí. Com ha anat? Bé, vaig contestar les preguntes del meu abogat, només, perquè entenc que m'estan investigant per un muntatge policial. Per tant, només vaig contestar les preguntes del meu abogat. En el teu cas, Germinal, s'ha aixecat ja el secret de sumari. Quines proves tenen contra vosaltres? Doncs no ho sé, perquè s'ha aixecat el secret de sumari, però realment ni me l'he mirat. No és un tema que realment m'interessi. Clar, els detinguts de l'operació Judes, la Guàrdia Civil us acusava de tenir, recordeu la famosa paraula aquella, precursors d'explosius, i també s'havia parlat que us acusava que teníeu previst filtrar allò, que preparàveu algunes accions de cara al Parlament. Què n'ha quedat de tot allò? Doncs seguiran investigant. De tots els CDRs que hi ha, i que n'hi ha molts i que han participat en actes relacionats amb les protestes per la sentència del procés, per què a uns determinats només, en aquest cas vosaltres i altres que hi ha hagut, per què creieu que s'ha fet amb determinades persones només la investigació? Perquè ens movíem potser més, simplement. Per què? Estàvem a més actes, estàvem a més... no ho sé. Realment no ho sé. A més, crida una mica l'atenció que, per exemple, els 7 companys que vam entrar a presó, tots tenim un perfil molt semblant, una edat semblant... Quin és aquest perfil, va? Entre, et diria que 35 i 50 anys, aproximadament, amb feina i normalment sent pares de família. Per tant, un cop ho analitzes, està molt clar que l'objectiu era atemorir. Atemorir? Sí. Perquè no hi haguessin les protestes que hi va haver després de... quan es va conèixer la sentència, no? I s'aprovà l'1 d'octubre i després s'aprovava el que seria la sentència. Sí. Em deixeu que assumi a la taula el Quico Sallés per parlar dels CDRs, ell que precisament ha estat seguint molt de prop, perquè és un home que està on està la notícia. Hola, Quico. De nou, una altra vegada. Què t'ha semblat això que ens estaven explicant aquí el Germinal i l'Esther? Molt interessant, perquè a més aquell dia va ser molt llarg i els mesos que van venir. I jo recordo que el dijous
següent, que es feien les primeres declaracions de l'Audiència Nacional, jo vaig anar amb un autocar, el mateix autocar que acompanyava la gent del Xevi, de Folgueroles. Sí. I recordo l'arribada allà, que la policia ens va identificar, a mi personalment, 3 vegades. I sort que el mateix que procurava la vigilància de l'entorn era el mateix responsable de seguretat que el Tribunal Suprem, i com que feia res, que m'havia vist durant 6 mesos allà, va dir, no, aquesta és periodista, podria passar. Vull dir que... I la duresa i tal, i la sensació que hi havia un cas de terrorisme, inclús des del punt de vista dels mitjans que cobreixen la informació de tribunals a Madrid. És a dir, ells mateixos ho comentaven, és quan portaven algun escamot, o allò famós a l'entorno d'ETA, que els portaven cap a l'Audiència Nacional. Era la mateixa sensació i la mateixa posada en escena. Escolta'm, Quico, quan hem començat, que dèiem que tu vas anar a declarar el judici de la Tamara Carrasco, perquè, com a pèrit, per explicar què era un CDR. Ho han entès els jutges ja, després de l'explicació de Quico Sellers, què és això? No sé si ho han entès. De fet, la sentència de la Tamara jo crec que ho deixen bastant clar, de quines són... De fet, és que tampoc hi poden entrar gaire, perquè tots els informes que s'han elaborat policialment, i quan dic informes elaborats possiblement, parlo de totes les policies, és a dir, des de Mossos hi ha informes de la comissaria, hi ha informació de l'1 d'octubre, el 27 d'octubre, d'aquests que es feien d'intel·ligència gairebé diaris, on analitzaven quina era l'evolució del CDR, després la Guàrdia Civil i el Cos Nacional de Policia, i a hores d'ara encara aquests informes deixen bastant que desitjar, en aquest sentit, és a dir, que queden, vaja, fins i tot tenen algun punt ridícul. L'últim exemple el vull posar aquesta setmana mateix, que la Brigada d'Informació Provincial del Cos Nacional de Policia a Barcelona va elaborar un informe per imputar a 4 persones més, entre les quals la Montse Castellà, cantautora que ha vingut en aquest programa, que es va autoinculpar a través de Twitter dient que era un CDR, i jo també soc CDR, jo també soc terrorista, amb un vídeo d'ella cantant, i van aportar aquest tuit com a prova que era membre d'un CDR, per tant, practicava terrorisme i que si el podia investigar. El jutge del jutjat 3 de Girona ha dit que ho sentia molt, però les anticulpacions no són prou indici com per començar una investigació judicial sobre una persona, un CDR. Quines confusions bàsiques? D'entrada, i faré una opinió que crec que està bastant contrastada amb el que és les investigacions. Aquí us he portat un informe d'intel·ligència, que aquest és el que es va fer. Aquest és el primer informe d'intel·ligència sencer i específic que s'ha fet per part d'analistes de la Guàrdia Civil sobre què és un CDR, d'acord? És de l'any 2018. Clar, parla d'entitats clandestines, entitats amb una estructura territorialitzada molt clara, que es dediquen a intentar rebentar el que són les institucions de l'Estat, processos de rebel·lió, i clar, quan veus que contrasten aquestes descripcions amb els fets que se'ls imputen com és penjar ninots en una autopista, la cosa ja comença a contrastar bastant. Però és curiós perquè parlen de, per exemple, una cosa que insisteixen molt és l'organització clandestina. I clar, ho estan dient persones que han assistit a assemblees de CDRs i assemblees nacionals, per entendre's que no són assemblees en si, sinó que eren les més incipients que es van celebrar en aquell moment a Sabadell, Igualada, estic parlant del 2017, principis del 2018. O sigui, que clandestines massa no ho eren, diguéssim. Que clandestines massa no ho eren. No, per descomptat, perquè eren obertes. És més, es van informant a través del Twitter i a través de canals de Telegram. No, utilitzen aquests canals. Sí, d'acord, però és que, curiosament, i això és una qüestió que és evident, si tu vols saber què fa el CDR de Sant Joan de Vilatorrada, l'únic que has de fer és anar al Telegram, posar CDR Sant Joan de Vilatorrada, afegir-te al grup i vas rebent totes les convocatòries, anuncis, etc. És a dir, que clandestí diríem que no. Aquest és un primer apartat. Tu creus que totes aquestes investigacions... Ara seguim, aquí. Part de la... que ha contribuït a la detenció d'aquestes persones ha estat a través de les xarxes socials i de seguiment de coses que potser ells publicaven o... Sí, fins i tot hi ha un informe només basat en Google Maps. En Google Maps? Sí, hi ha un informe presentat que el té el Pablo Llarena, que és del novembre del 2018, en el qual, perdó, en el novembre del 2017, en el qual la Guàrdia Civil fa un seguiment, bàsicament presenta un informe de l'estructura territorial dels CDR, és un informe de 7 o 8 planes, bàsicament, la qual són pantallassos del Google Maps amb tots els CDRs que en aquell moment existien o es numeraven com a tal, que eren possiblement un perfil de Twitter o un perfil de Telegram. Al catavall, és a dir, un desconeixement brutal, més que res, perquè han fet una cosa molt simple, que és el que estan més acostumats a fer. De fet, la policia el que fa és aplicar plantilles i aplicar una mica la plantilla basca, en aquest sentit. És a dir, busquen dibuixar tot un entorn, buscant les persones, qui s'identifica, qui és qui, buscant aquestes interrelacions i el que són les estructures. I avui mateix hem conegut que Vox ha presentat una querella contra el CDR
per les guillotines de protesta amb el Borbó, però clar, això no és una acció reivindicada per cap CDR, per entendre'ns. I a través de Tsunami també s'investiguen CDRs. Sí, sí, és a dir, aquesta és una altra de connexions. Per exemple, en el sumari dels Tsunamis, curiós perquè els informes de la policia judicial o de la brigada d'informació del Servei d'Informació de la Guàrdia Civil, el que es fa és connectar si, per exemple, en els perfils de Facebook o de Twitter o en el seu Instagram, per posar un exemple, hi ha una connexió entre si la persona que va ser identificada allà, són 196, d'acord, en els seus perfils de xarxes socials s'identifica com a CDR. És més, durant les protestes del Tsunami, en aquests informes que s'han presentat, que són atestats policials, hi ha un segon atestat ampliatori en el qual només s'analitza en els perfils del CDR Catalunya i el CDR de diversos territoris, sobre quin era el suport que mostraven a les protestes del Tsunami. Però és a dir, buscant unes interconnexions que de fet hi ha en realitat, i quan tu estàs al carrer i els estàs seguint, feinada és a posar la veu a algú, perquè bàsicament són estructures molt líquides, és que no són ni estructures, són una mica unes entitats, jo diria, molt Bauman, eh? És a dir, pot ser CDR un dimecres a la tarda i el dijous al matí no ser-ho perquè participes en una acció concreta i ja està. Ara ens deien tant el Germinal com l'Ester per què creuen, no? Quin era l'objectiu, i el Germinal deia atemorir. Tu també creus que tota aquesta operació es va muntar per d'alguna manera evitar que hi haguessin aquelles manifestacions o aquelles protestes que hi va haver després amb la sentència i amb l'aniversari de l'1 d'octubre? Per descomptat, és a dir, de fet, des del principi, i com hem vist com s'ha elaborat per part de totes les policies, insisteixo això, quines són les descripcions i quines són les investigacions del CDR, primera, que tots comencen explicant la història que ve de Cuba, etcètera, perquè hi ha un intent de criminalització, és a dir, ofuscar en tot un nivell, una mena... L'utilització d'unes sigles determinades, CDR o CDR, és igual, perquè podem... Vaig utilitzant els dos conceptes perquè és com ho diuen, en qualsevol cas, és identificar un moviment, d'acord, que no es pot controlar, ni es pot personalitzar, ni es pot identificar en concret, i criminalitzar-lo. Per això, atemorir qualsevol acció que puguin portar a terme. I d'aquí ja ve les altres derivades. Els ERT, dels quals us acusàvem pertànyer, aquests equips de reacció, que ara hi ha una derivada de l'operació Judas, que es diu Operació Tadeo. Clar, hi ha el Judas Iscariot i el Judas Tadeo, no és el Tadeo Jones, dels dibuixos animats, que aquest era germà de Jesucrist, segons els evangelis. En qualsevol cas, aquesta Operació Tadeo és una derivada de les mateixes diligències, que hi ha una investigació judicial sobre l'equip de suports dels ERT aquests, que eren els que suposadament aportaven el material per fer els precursors d'explosius. És una cosa absolutament kafkiana, i veure'ls com s'articulen també és una miqueta curiosa. Gràcies, Quico, per aquesta informació i per explicar-nos en detall tot això, que sempre portes alguna cosa nova i sucosa. Mira, com dèiem ara, de protestes n'hi va haver igualment, no només l'1 d'octubre, sinó després també amb motiu de la sentència. Recordareu, si jo us dic Guillem Padilla, potser ara mateix no us ve al cap a qui em refereixo, però segurament recordareu unes imatges a la Via Laietana de Barcelona i un noi molt jove que portava una dessuadora taronja. Va passar això. Això era el 18 d'octubre del 2019, ell era el Guillem Padilla, 17 anys, de Sant Cugat, i aquí hi ha la seva advocada, la Norma Pedemonte. Bona nit. Bona nit. I benvinguda.
El Guillem va denunciar maltractaments a la policia, però un any després, justament, això no s'ha usat més, no?, a tràmit, aquesta querella. Correcte, s'ha posat el recurs d'apel·lació corresponent, també ho vull dir, sí. I s'ha inadmès perquè el jutge entén que, atenent a la violència que hi va haver aquell dia, no?, als carrers de Barcelona, comprant el relat que fa Fiscalia en l'escrit d'acusació contra en Guillem, doncs que s'entén que la policia va actuar de manera justificada, no?, i que per tant se'ls ha d'eximir de qualsevol responsabilitat penal. Us ho esperàveu, que no ho acceptés a tràmit? Que no ho acceptessin a tràmit, no. Sí que esperàvem, evidentment, en qualsevol procediment judicial, quan denuncies a la policia, veient la convivència, no?, que hi ha amb l'Estat, amb el poder, doncs ja t'ho esperes que no anirà molt bé. Ara, que no ens ho admetin a tràmit, que ni tan sols garanteixin una mínima investigació, tenint en compte, no?, les múltiples condemnes del Tribunal Europeu de Drets Humans vers, no?, aquesta qüestió, justament, que reiteradament condemnen aquest Estat, bé, la mínima investigació sí que esperàvem que hi fos. En què basàveu la vostra querella? Més enllà de les imatges que hem vist ara nosaltres, hi havia informes mèdics també de maltractaments? Sí, per sort teníem tres informes mèdics. El primer és quan el Guillem el van anar traslladant a diversos espais sota custòdia policial de la Policia Nacional. En un moment van al CAP, allà teníem el primer informe mèdic. Després, en seu judicial, quan jo ja el vaig veure, tenia el colze com una bola de ping-pong, no?, aquí en el colze, i per tant jo ja ho vaig veure, ja li vaig recomanar que anés al metge forense i hi va anar, i en sortir, quan ja estava en llibertat, jo vaig recomanar a la família que anessin, tot i que encara no sabíem si voldrien fer alguna cosa o no, jo els vaig recomanar que anessin un altre cop a un centre mèdic perquè es fes un informe complet, no?, de totes les lesions que hi havia al cos, que els altres potser informes eren una miqueta escuets, i llavors teníem aquest tercer informe. En aquests tres informes, més la declaració d'en Guillem, més a les imatges, no?, que ja hem vist i que estan aportades al procediment judicial i, per tant, no?, en principi també s'han tingut en compte a l'hora de valorar aquesta admissió o no a tràmit, són els elements que hi havia sobre la taula. Més enllà d'aquestes imatges que hem vist, els maltractaments van haver-ne dins la comissaria, també? Clar, dels maltractaments hi van ser des del moment en què ell entra a la prefectura de la Policia Nacional, no?, el tracte que aquí rep ja és vexatori, és intimidatori i atempta contra la seva integritat moral, o com a mínim així ho entenem nosaltres. Al moment de traslladar-lo a la Verneda, també, no?, en el furgó, el desplaçament que hi va haver, també entenem que va ser vexatori, a la Verneda també va ser vexatori, i un cop passa a disposició judicial sí que sembla que aquí ja es calma una mica tot. Impacten molt les imatges, ara quan les recordem, com de cop i volta s'aixeca tothom, i el Guillem en aquell moment, no sé què passa, però no s'aixeca, i com l'enganxen, no?, diguéssim. Sí, guardant un clínex. Guardant un clínex. Un mocador d'aquests de... Sí, un mocador de paper. Correcte. O sigui, va anar tard, diguéssim, per això. Sí, perquè el noi que tenia al darrere li va demanar un clínex en els moments previs i el Guillem li va donar i va guardar-lo a la motxilla. I clar, quan va aixecar el cap, de cop ja va veure que ja no hi havia marge. Ja no podia fugir, diguéssim. Escolta'm una cosa. Heu pogut identificar bé els policies? Gràcies justament a les imatges que s'han difós per part dels mitjans, vam poder identificar fins a 8 agents, evidentment. Com més imatges es poguessin aconseguir, més bona qualitat de les mateixes, doncs es veuen les imatges, no són 8 agents, són uns quants més. I després hi ha els agents que fan els desplaçaments i que tracten amb ell quan està sota custòdia policial. Per tant, sí, entenem que n'hi ha més. Dèiem que el jutge no va acceptar a tràmit la querella, però és que, a més, ara la Fiscalia li demana al Guillem un any de llibertat vigilada. Sí. Per què? En què es basen? I una ordre d'allunyament, també, que aquesta... Una ordre d'allunyament de...? A la prefectura de la Policia Nacional. En Guillem, si acaba condemnat, el condemnaran a una ordre d'allunyament a l'espai, diguem, de la prefectura. No podrà, diguéssim, passejar-se per allà davant. Exacte, per Via Laietana, diguem, no podrà caminar pels voltants, pels carrers del voltant. Sí que entenem que és una mesura que no té cap tipus de sentit. I la llibertat vigilada, no em sortia ara la paraula, per quin motiu? Perquè entén Fiscalia que en Guillem comet un delicte en aquestes imatges que hem vist de desordres públics i d'atemptat a l'autoritat amb ús d'instrument perillós. Fiscalia diu que llença diversos objectes contra la línia policial, tals com ampolla de vidre i llambordes. Nosaltres entenem que no, perquè, de fet, les imatges, repeteixo, consten en el procediment judicial. Crec que és notori que no hi ha cap llamborda, no només per part d'en Guillem, sinó per cap manifestant en aquell moment. Com creus que acabarà? Nosaltres defensarem l'absolució fins al final i fins on la família vulgui arribar, i això ho tenim claríssim. També entenem, però, que en Guillem és un més de les moltes represaliades que hi van haver en aquella setmana quan va sortir la sentència que condemnava els presos.
polítics i en Guillem és un més i en Guillem és una persona més que està rebent la resposta de l'Estat davant de la por que tenen, de la força que té la gent a l'hora de mobilitzar-se. Jo els hi preguntava tant al Germinal com a l'Ester com havien rebut l'absolució de la Tamara. Tu com a advocada t'ho pregunto també. Creus que això pot fer pensar ser optimistes o no necessàriament? Pot fer pensar ser optimistes, però malauradament m'agradaria no haver-ho d'arribar a ser quan tenint en compte que hi ha persones que un procediment judicial és llarg, que el de la Tamara ha durat 2 anys, ja veurem la resta quants anys duren, i és el que estaven comentant elles, no? De que està imputat i està sent investigat, té unes conseqüències en la teva vida, i més si hi ha algunes mesures cautelars, no? I per tant, celebrem l'absolució, però el que entenem és que en un primer moment, quan hi ha atestats que no tenen cap tipus de sentit i es veu, no? I ara ja no parlo del Guillem, sinó que parlo de les altres persones detingudes que eren majors d'edat, que estàvem els advocats, que els atestats teníem el mateix paràgraf tots, amb persones diferents, en carrers diferents, en hores diferents. El que no pot ser és que això que no té cap tipus de sentit tiri endavant, i no només tiri endavant, sinó que arribem a judici, per molt que celebrem l'absolució després. És a dir, això ja no hauria d'haver passat, perquè això és repressió, en el fons. Germinal, clar, tu això, no sé si ho vas veure quan estaves... Estaves a Soto del Real quan va passar això, no? Ho vaig veure. Ho vas veure. Què pensaves quan veies aquestes imatges? Bueno, que continuen en la seva línia. L'Estat continua exactament sempre en la seva línia. Repressió, repressió, repressió. Quan hi ha qualsevol cosa que no els agrada, reprimeixen. I tu, Esther? Bé, de fet, a mi m'acusen per ser-hi. A tu t'acusen per ser-hi? Sí. M'acusen per haver estat a l'aeroport, m'acusen per haver estat a Urquinaona, a la delegació del govern, i simplement és perquè jo sempre m'he manifestat, no me n'amago, amb les mateixes persones. És a dir, som un grup d'amigues que a part formem part del CDR i ells ja eren a presó. Jo en aquell moment, sí, hi havia presos polítics, però la meva força o el que jo volia manifestar era perquè els meus amics eren a presó injustament. I per això vaig acabar jo sent investigada. Quan teniu el judici? No teniu data de judici encara? No. Quan la premsa digui. Què vols dir quan la premsa digui? Sí, perquè és molt curiós que en el nostre cas i en molts casos ens enterem de tot per la premsa abans que els nostres advocats ho sàpiguen. És a dir, en el cas del Quico Sellers, jo recordo molt el dijous a l'Audiència Nacional quan els van tancar amb ells, perquè va sortir el Quico a dir-nos primer que se'ls quedaven a Soto del Real. I va ser el Quico qui ens va informar. No, els advocats aquella informació no la tenien i el Quico ja la tenia. Llavors d'això ens estem trobant contínuament, amb què la premsa, ara mateix també amb el tema de la fiscalia, fa una setmana o dues ha sortit una notícia de que ens continuaran imputant terrorisme a les 13 que som encausades actualment, i no només en els nostres casos, vull dir, infinitat de vegades ho saps tot per la premsa. Ara coneixerem un altre cas d'un jove que també està pendent de judici. Aquest concretament és el 17 de novembre. Però abans d'acomiadar-vos, com afronteu aquesta incertesa i aquest no saber ni quan serà el judici? Com és el vostre dia a dia ara? No sé si s'ha alterat molt el vostre dia a dia tenint en compte el delicte del qual s'us acusa i el que us ve per davant. Jo en el meu cas, per exemple, he intentat minimitzar-ho. És a dir, no vull donar-li a l'Estat repressió que m'han enfonsat, que m'han trencat la vida. No els hi permeto. Hi ha moments que em tens a baix, però intento fer una vida el més normalitzada possible. Que és impossible. És impossible, no? Sabent que t'han estat seguint, que han posat micros, que et van posar una balissa al cotxe, no vas segur. No va segur pel carrer. Has pogut fer, dins d'això que expliques, vida normal? Entre cometes. Has pogut seguir treballant, per exemple? Sí. Tenia molt clar que un cop vaig sortir de presó i em vaig tornar a posar els peus a terra, volia normalitzar el màxim possible la meva vida. I tu, Esther? No. Jo no he pogut seguir la vida normal, estic de baixa. Com us he comentat al començar, m'ha sortit la bulímia nerviosa. Estic en tractament, per sort m'estan tractant amb una psicòloga que ens veiem molt sovint, i el que més em preocupa o el que més malament porto és explicar-los als meus fills. Quina edat tenen els teus fills, Esther? 2, 4 i 9.
que la seva mare la presenten com algú molt dolent, però clar, ells la veuen com algú molt bo i que la policia també és bona. I tenen aquesta dualitat, i trencar aquesta dualitat de dues persones bones que de cop s'enfrontin és molt complicat fer-los entendre. I a mi el fet de poder-me passar anys i panys a la presó i de veure'ls créixer darrere un vidre em mata. I és el que no porto bé, i és el que no em deixa tirar endavant. A part de que t'has de fer front a un retrat de tu mateix que no té res a veure amb la realitat. De cop veus fotos teves amb els teus fills, veus fotos comprant al súper. Ara mateix jo he estat seguida fins ara, continuo sent seguida. Sí? Sí. Ho notes, sens... o sigui, saps que t'estan seguint? Sí, sí que m'estan seguint. Tiren tot el carrer de nit, quan arribo a casa, tiren amb el cotxe tot el carrer enrere, marxa enrere, baixo, i em miren i em fan senyals, i llavors marxen corrent, ell el segueix i ja havien desaparegut, però és que l'endemà aquell cotxe tornava a estar al prop del jutjat on jo estava. És un seguiment molt evident, que l'únic que pretén és que et sentis violentada i no deixar-te, perquè una forma de la repressió és precisament el, no sé si maltracte psicològic, però sí el fet de que et sentis assetjat contínuament. Això també és una forma de repressió. Us agraeixo molt, de veritat, Germinal Tomàs i Esther Canet, que hàgiu vingut a explicar el vostre testimoni aquí. No és fàcil, i el que us queda per davant, evidentment, amb la incertesa, encara menys. Abraça fort els teus fills. Com a mare és l'única cosa que et puc dir. Entenc que ha de ser terrible el que estàs passant, però en qualsevol cas, ànims i sort. Gràcies per haver vingut a explicar-ho aquí. Cuideu-vos. Gràcies. Em quedo amb la Norma. Et sembla bé, Norma? Xerrarem una mica més d'aquí una estona, perquè ara volem presentar-vos el cas de la Triassas. Com dèiem, hi ha més encausats en totes les protestes que hi va haver per celebrar, per exemple, en aquest cas, l'aniversari del referèndum de l'1 d'octubre. Recordeu que hi va haver protestes a la ciutat de Barcelona, algunes d'elles van acabar al Parlament de Catalunya. Doncs bé, el FAX ha anat aquesta setmana a Vilafranca del Penedès, hem anat a entrevistar l'Adrián Sas, la policia el va detenir, i ara està pendent de judici, el té en breu, el 17 de novembre. L'hem gravat amb el consentiment del seu advocat, i aquesta és la conversa que hem tingut amb ell. Soc l'Adrián Sas, un represaliat més, i m'enfronto a 7 anys de presó acusat per la Fiscalia i la Generalitat per les protestes del primer aniversari de l'1 d'octubre. Adrián, com estàs? Com va això? Bé. Animat? Animat, sí, a l'espera, però animat. Anem a parlar dels fets que se t'imputen. Tu, el 17 de novembre, has d'anar a un judici. Se t'acusa de 3 delictes, concretament del delicte d'atemptat contra l'autoritat, desordres públics i lesions per, suposadament, haver estat en les manifestacions de protesta l'any que es complia el referèndum de l'1 d'octubre, per tant, 1 d'octubre del 2018, aquelles manifestacions que van acabar al Parlament de Catalunya. Home, qui diu això? En cap moment està demostrat, a mi em van vindre a detenir 2 mesos més tard. Tu, o sigui, tu et van detenir 2 mesos més tard, sí. O sigui, no l'1 d'octubre del 2018. No. A mi, al desembre, a principis de desembre, un dia passejant amb un pare pel carrer, em van assaltar 6 policies de paisà i va ser quan em van detindre. Anem aquell dia, doncs. A veure, ens plantem al desembre, tu estàs passejant amb el teu pare per Vilafranca. Això quan va ser, més o menys? Matí, tarda? Va ser a primera hora del matí. Mons pare, bueno, jo soc d'Astúries, mons pare feia 2 dies que havien vingut aquí a passar el Nadal. Sí. I, bueno, m'ho havia sortit a prendre alguna cosa amb un pare, i ja et dic, de cop, quan anàvem pel mig del carrer de Vilafranca, em van assaltar 3 per davant, 3 per darrere, es van identificar com a Mossos d'Esquadra, mon pare es va quedar flipant igual que jo, no sabíem de què anava la cosa, no ens van dir per què, i, bueno, em van portar cap a un carreró i allà va ser quan em van anillar. No, o sigui, van vestits de paisà, no et diuen en aquell moment per què et detenen, no. En el teu pare tampoc, l'informen de res. Un pare que en aquell moment es va quedar bastant sobtat. Vull dir, jo no sabia que ell anava, però ell encara menys. En quin moment et diuen que et detenen per... Què et diuen? Et detenen per què?
no em donen explicació que estava detingut, que jo ja sabia per què, i això es queda així. I llavors què passa? Llavors en aquell moment em fiquen en un carreró, m'emmanillen, em fiquen de cara a la paret i esperen que arribi un cotxe de patrulla per portar-me a la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Durant tota aquella estona ni parlen amb tu, ni et diuen res, ni t'informen de per què estàs detingut. L'únic que em diuen és que jo ja sé de què va el tema. Jo els vaig preguntar, sisplau, si em podien explicar per què, però en cap moment donen cap explicació. I el teu pare, mentrestant, estava allà amb tu? Mon pare en estat de xoc, mig plorant, que no sabia per què anava el tema, que si podien deixar anar el seu fill, que anaven a prendre alguna cosa, que després em portarien a la comissaria, o sigui, després ell em portaria a comissaria. I no et va portar el teu pare a comissaria? No, se'n van emportar ells. Se't van emportar els Mossos. Com va ser el trajecte fins a la comissaria amb ells? Bueno, va ser bastant silenciós, i en cap moment em van dirigir la paraula, em van llegir els drets, em van sentar al cotxe, i bueno, jo intentava averiguar de per què era i ja et dic. No, em van tancar la cel·la, inclús a la cel·la no ho sabia fins que no va vindre la meva advocada, que llavors em van dir de què se m'acusava. O sigui, tu només arribes a comissaria et tancant a la cel·la? Bueno, em porten a una sala, allà m'obliguen a despullar, em registren, em troben tot el que són els cordons de les sabates i del jersei, em fan unes fotografies i després de fer tot això ja és quan em tancen a una cel·la. Quanta estona diries que va passar fins que vas poder veure l'advocada? Uf, és difícil perquè ja no hi ha rellotge, no hi ha res, el temps passa molt lent. Però jo calculo que seria cap a mitja tarda. I és llavors la teva advocada qui et comunica per què t'han detingut? Allà en aquella petita habitació és quan em diuen que estic detingut arrel del primer aniversari de l'1 d'octubre. Vas fer nit a comissaria? Vaig fer nit. Allà vaig passar tota la nit. Com va anar aquella nit? Bastant dura, perquè a part que ja era entrat l'hivern, l'únic que em van donar allà dintre era una manta tota pixada, que la vaig deixar en un cantó i la vaig fer servir, i entre que el temps no passava i el fet que feia, doncs va ser dura. Per això només va ser una sola nit, però es va fer llarga. Vas comparèixer després al jutjat, no? Al cap de quants dies, més o menys? No, l'endemà mateix em van portar al jutjat d'aquí a Vilafranca i vaig fer una compareixença allà. Com va anar aquella compareixença? Bueno, de camí cap allà, just quan arribava als jutjats, vaig veure un gran destacament policial, amb antidisturbis, amb metalletes, bueno, algo bastant exagerat, però alhora també vaig veure un gran suport de la gent de Vilafranca. A davant hi havia una gran manifestació recolzant-me. Potser hi ha gent que no sap que, a banda de la Fiscalia, o sigui, de fet a tu se't demanen 7 anys, no? 7 anys, sí. A banda de la Fiscalia, que és qui t'acusa, hi ha la Generalitat, que es presenta com a acusació particular i que et demana quants anys la Generalitat? 5 anys i mig. 5 anys i mig. La mateixa Generalitat que ens deia d'allò de peteu, de sortir al carrer, és la mateixa que primer t'envien els Mossos a reprimir i després, a més, no provem aquesta repressió, et fan una repressió judicial. Veiem quants són els casos ara mateix, que em sembla que són 26, on la mateixa Generalitat es presenta com a acusació particular. Tu quan t'assabentes que la Generalitat és acusació particular? Qui t'ho fa saber, això? El meu advocat. I què penses en aquell moment? Sincerament, tampoc m'estranya massa, perquè estem veient que és una cosa que fan servir molt. O sigui, ja et dic, són molts els represaliats des del procés, i ja no només per part d'Espanya, sinó per la mateixa Generalitat. Vull dir, que és totalment inconcloent, que mentre t'estan dient que sortim a recolzar la República Catalana, que sortim al carrer, que petem, que la defensem. Ja ho vam fer a l'1 d'octubre, ficant el nostre cos per davant. I ara, en aquell moment va ser l'estat espanyol el que ens va reprimir, i ara veiem com és la mateixa la Generalitat també la que ens reprimeix. Tenen proves contra tu? Ja saps per què t'acusen? Ben bé no sé les proves que tenen fins al dia del judici. I per què creus que et detenen 2 mesos després? Bueno, jo sé que va haver un seguiment per xarxes socials, a mi em van estar seguint pel carrer diversos mesos. Ah, sí? O sigui, tu notaves que t'estaven seguint? Jo, un cop vaig estar dintre de la cel·la, que ja vaig tindre moment per pensar moltes coses, vaig ajuntar cabos i vaig veure que sí, que hi havia petites coses que jo en un moment no li donava importància, i després vaig veure que sí que m'estan seguint, i després es va corroborar amb un informe que vaig poder veure per sobre, sense que m'ho ensenyessin, perquè en cap moment ha arribat ni al meu advocat ni a mi, però el tenien allà sobre la taula i vaig veure que hi havia seguiment de dies i mesos abans. I de xarxes socials, has dit? Què vol dir? Que estaven seguint els missatges que deies? Missatges, fotografies, abans de l'error de reconeixement, a mi em fan una... O sigui, a mi em senyalen per fotos... Explica'm això, va haver-hi roda de reconeixement? Sí, però es fica molt en dubte com la van fer. Per què? Perquè ja anaven a... O sigui, estaven predisposats aquí... O sigui, estaven seguint una persona i ja anaven a assenyalar aquesta persona. No és que a mi em situïn aquell dia allà.
És que a mi em van fer un seguiment, tant personal com per xarxes, i ja sabien, o sigui, els Mossos ja sabien a qui havien d'assenyalar. O sigui, a tu quan et fan la roda de reconeixement? En quin moment? Me la van fer potser 8 mesos més tard de... 8 mesos? 6 mesos, 8 mesos, sí, sí. Ens hem deixat els teus pares, perquè tu estaves amb el teu pare aquell dia. A tu se t'emporten i el teu pare apareix en aquell moment a comissaria o què passa amb ell? Mon pare se'n va anar corrents plorant cap a casa, pel que em van explicar després la família. Vull dir, va arribar que no sabia què dir en estat de xoc, que se m'havien emportat, que se m'havien emportat. Uh-huh. El meu nen se m'havien emportat. Ma mare no entenia de què anava el tema. En un primer moment va pensar que m'havia passat un accident o alguna cosa, i llavors va ser quan van rebre una trucada de comissaria. Que els van informar que estaves allà. Però fins llavors és que, clar, mon pare se l'havia... O sigui, tot va anar tan ràpid, sense cap explicació, que mon pare no sabia ben bé què havia passat. Ell va anar cap a casa, ja et dic... Bueno, clar, sense... de cop i volta se li emporten el fill i ningú li explica per ningú què. Ningú li explica, que estava detingut i ja està. I, bueno, mon pare, que és una persona gran, doncs va entrar en estat de xoc. Clar, entenc que tu no vas rebre en cap moment una citació per presentar-te a comissaria? No, a mi m'estaven seguint des de feia mesos. El més normal en aquests casos és que t'envien una citació, llavors tu et presentes allà... I cap tu no has rebut mai aquí. Una citació? Jo mai he rebut una citació. Jo, sincerament, crec que van anar a fer mal, que van aprofitar justament que mons pares acaben d'arribar a d'Astúries per, saps, per fer un xoc, una persecució més directa, per fer algú que, saps, uh-huh, una mica més de mal familiar. Com estan els teus pares? Bueno, els he intentat anar suavitzant fins ara que ja ha arribat el moment clau. Fins llavors l'he estat intentant suavitzar, jo ja ho sabia que em demanaven aquesta pena. Ells estan a Astúries, no s'entenen tant de les coses, i els he intentat anar suavitzant perquè s'anessin entenent a poc a poc. Perquè si de cop li hagués dit, jo crec que el xoc, vull dir, ma mare hagués agafat el cotxe i haguessin vingut cap aquí directes. Uh-huh. Deia que 17 de novembre hi ha el judici. Com, amb quins ànims hi vas? Què creus que pot passar? Bueno, els ànims alts, jo... Confiar en la justícia és difícil perquè estem veient la persecució que estan fent, ja no només aquí a Catalunya, sinó a tot Espanya. A la mínima que hi ha una discrepància política, el que fan és la repressió directa. Ho veiem en molts casos. Ara mateix tenim el cas del Dani Gallardo, que porta un any en presó preventiva per una manifestació a Madrid recolzant el poble català. Vull dir que no és només a Catalunya que ho estem patint a tot l'Estat. Això, per una banda, em fa estar una mica més així atemorit, però per l'altra tinc confiança plena i, bueno, des dels grups de suport i la gent de la vora m'està donant bastant d'ànim. Com has rebut la notícia de l'absolució de la ta mare? Dóna ànims, això, o no? Dóna ànims, la veritat que sí, que amb el malament que pintava que sortís això. També les proves que tenien eren bastant poquetes, o sigui, veiem que senyalen i acusen, no primer veuen proves i després van a buscar, saps? Vull dir, estan fent el canvi a l'inversa. Clar, del desembre del 2018 avui han passat uns quants mesos. Tu com els has viscut sabent que t'enfrontes a 3 delictes, que no són pocs, i a més de la dimensió de l'atemptat contra l'autoritat, desordres públics i lesions? Com ha estat el teu dia a dia? Com has portat? Bueno, el primer xoc, vull dir, bastant heavy, quan un cop et detenen, això és el més fort. Allà dintre, ja et dic, comences a aviam si... Veiem que hi ha molts cops que et fan presó preventiva i ja no et deixen sortir. Jo vaig tindre la sort que el dia següent ja estava al carrer. I bueno, a partir d'allà va ser bastant dur les primeres setmanes, sobretot per la família, que la veia bastant enfonsada. Però al final vaig pensar, si ets estar el temps que duri tot aquest procés així, vull dir, és que acabaré boig, perdut. Llavors vaig intentar tot-li fer-ho a l'assumpte i que ja anirien arribant les coses. Fent vida normal al màxim possible. Fent vida normal, intentant no pensar cada dia, aunque és inevitable, però bueno, intentant no estar cada dia pensant en la incertesa del futur. El fet que hagi estat un cas que s'hagi publicat, que se n'hagi parlat, a més amb aquesta petició per part de l'Ajuntament, o sigui, a tu això t'ha complicat la vida? Perquè s'ha sabut que l'Adrià Ansas, a Vilafranca, al Penedès, se l'acusa d'aquests delictes, tot i voler fer la vida al màxim normal possible, que hi hagi aquestes imputacions, t'han complicat la vida especialment? Se m'ha exposat una mica socialment, però tampoc m'ha fet canviar ni la meva forma de fer ni el dia a dia me l'ha complicat en excés. Sí que, per exemple, quan una altra cosa que han fet, que és un medi més de repressió, a mi em van embargar el compte. Això va ser enviant una carta al meu treball, on vaig haver de pujar a l'oficina a parlar amb l'encarregat i amb el jefe de l'empresa què passava. Per sort, van ser bastant de... i no vaig perdre la feina, però en un altre lloc això m'hagués pogut suposar a perdre la feina. Deies que estaves força animat.
O si més no, esperançat. Sí, sí, sí. T'has arribat a plantejar la possibilitat de que puguis entrar a presó, no? Sí, me l'he plantejat. Però, bueno, és el que et dic, al final intento viure el dia a dia, perquè si estigués amb el neguit cada dia seria un no vivint. Intento no hi pensar-hi gaire, però sí que és veritat que ara mateix he anat a veure amb la meva xicota, i sí que et planteixes el futur d'una forma que, hòstia, una incertesa. Mm. Per fer un pas més, m'haig d'esperar. Saps? Que tot es resolgui. Vols afegir alguna cosa més? Denunciar la persecució que s'està fent, ja sigui aquí a Catalunya contra els independentistes o qualsevol forma de protesta que hi hagi, assenyalar que la repressió no només és el dia que et detenen ni el dia del judici, sinó tot el que comporta en aquest període, que és uns danys, i ja no només personal, sinó al teu voltant, la família, els amics, i bueno, que això només es pot respondre amb molta organització, amb moltes cures per part de la gent del teu voltant, i demostrar que per molt que ells reprimeixin, que la resposta al carrer ha de seguir igual de ferma. Adrián, sort el pròxim 17 de novembre. Moltes gràcies. Que vagi bé, cuida't. Igualment, merci. A taula, seguint l'entrevista, la Norma Pedemonte, molt atenta, l'Adrián se'ns queixava que no entenia que la Generalitat es personés contra manifestants independentistes. Deixem que digui que el Departament d'Interior s'ha posat en contacte amb aquest programa per fer-nos saber que, concretament, la llei preveu que tot funcionari de la Generalitat té dret a ser assistit per un advocat de la Generalitat, diguéssim, especialment si ha patit lesions. Això explicaria, per tant, que la Generalitat es presenti com a acusació particular? Aquesta és la justificació que en fa la Generalitat i la interpretació que fa la llei la Generalitat de Catalunya. És a dir, la llei no és així de clara, no és així d'específica ni de concreta, i és la interpretació que en fan. Exemple pràctic que poso avui aquí. Jo porto persones defensades, jo tinc defensats de causes independentistes, en tinc una d'elles en concret que es diu Brian, grup de suport Brian Absolució, per si algú el vol seguir, i en l'escrit compareixent, la Generalitat, més enllà de citar les lleis que toquen, consta que el conseller d'Interior ha donat l'ordre de que es personessin en aquella causa. I això és un escrit presentat al jutjat i avalat, és a dir, si estan dient-nos que ve per ordres del conseller d'Interior, jo entenc que aquí hi ha una permissivitat o una tolerància per part del govern com a mínim. No? I no només es personen com a acusació, deixa'm dir, sinó que impulsen aquestes causes i són unes parts molt actives a l'hora de perseguir aquestes persones encausades. Un cop la Generalitat es persona com a acusació particular, ja no hi ha marxa enrere, vull dir, ha d'anar fins al final perquè ja s'ha personat o no necessàriament fins que arribi el judici? Normalment les acusacions particulars es personen per anar fins al final. Justament estem veient que moltes vegades la Generalitat es persona, pels motius que sigui, en el moment del judici o just abans es retira, per tant sí que hi ha possibilitat de que marxin. L'assumpte o la gravetat per mi està en que un cop es retiren el mal ja està fet, és a dir, la persecució durant la instrucció ja s'ha fet, no? I la pressió més enllà de la de fiscalia ja l'ha exercit, per tant, que es retirin el dia del judici no vol dir que abans no hagin fet ja la feina. Perquè ja tinc un dubte, si hi ha lesions a un policia i per això la Generalitat facilita un advocat, s'ha de presentar tota la Generalitat com a acusació particular o podria ser només aquest policia lesionat? Si hi ha un policia lesionat, hauria de ser la representació d'aquest policia lesionat. Perquè estem parlant, no, en aquest cas, d'una persona lesionada que en aquest cas té la funció pública de ser agent de policia. Però el que està passant per sistema és que qui es persona és la Generalitat per defensar suposadament els interessos de la Generalitat. Quants casos hi ha que estigui personada la Generalitat? Ara mateix, que Alerta Solidària tingui més o menys comptabilitzats, una trentena. Amb peticions altes i el que dic i vull remarcar amb un paper impulsor fins i tot diríem de la causa, també no ens sorprèn, és una cosa que fa molts anys que fa la Generalitat i per tant tampoc ens sorprèn que ara amb el moviment independentista ho estigui fent quan fa anys que porta fent-ho. Deixem que assumi el debat als companys periodistes que avui ens acompanyen. Vull començar amb la Laura Aznar. La Laura Aznar i el seu mitjà Crític ja fa temps que està treballant amb tot el tema dels represaliats, de les persones investigades per les protestes de la sentència i de l'aniversari de l'1 d'octubre. Heu fet un podcast, a més, a Crític, i crec que heu pogut parlar amb molta gent, no? Amb qui concretament, Laura? I no sé si amb tot el que hem estat comentant aquí hi ha un denominador comú de totes les persones amb les que heu parlat. Sí, jo crec que hi ha un fil conductor claríssim que s'expressa amb
els efectes de la repressió en la vida de les persones i amb els abusos que han patit. Nosaltres, en el podcast 5 dies de fúria, el que fem, a banda de parlar només amb les persones represaliades aquesta setmana de protestes post-sentència, que recordem van ser més de 200 detinguts durant aquesta setmana i 28 persones que van passar a entrar en presó preventiva i 3 persones expulsades, deportades, perquè van entrar al CIE i després van ser deportades i, per tant, va haver-hi un gruix important. Nosaltres, a banda de parlem amb molta més gent per analitzar els fets en profunditat, però sí que existeix aquest fil conductor entre els efectes de la repressió, com van ser les detencions d'aquestes persones, com van ser la seva estada en dependències policials, com van ser el tracte policial rebut, que sobretot va ser... I ho dic ja des d'una perspectiva emocional, no? Impacta, se't posen els pèls de punta quan relaten, sobretot les persones en aquesta setmana en concret que van ser detingudes per Policia Nacional, com va ser el tracte rebut, amb moltes constants vexacions, insults, cops, que a mi em sembla que hauria de portar d'una banda a una reflexió important a nivell de societat de quins són els límits de la intervenció policial i l'altra de si ens podem permetre en un estat de dret tenir una policia que és capaç d'actuar, i això no vull dir, òbviament, tots els agents, però sí que era un relat comú, i això també ho expliquen els advocats que porten aquestes causes, era un relat comú de moltes persones que van ser detingudes per Policia Nacional, que van passar a prefectura de Via Laietana i després a la comissaria, el tracte amb vexacions, insults, cops constants, és una realitat que t'expliquen elles, aquestes mateixes persones, que evidentment és molt colpidor, i que t'expliquen també els advocats que gestionen aquestes causes, que no es coneixen entre elles. Vull dir que és un relat comú en molts casos del que va passar aquella setmana de protestes post-sentència. 5 dies de fúria. Es pot veure ja, es pot escoltar, es pot... El dia, nosaltres vam, per poder-lo tirar endavant, vam impulsar un projecte a través de Verkami, no? I els mecenes rebran tots els podcasts el dia 13, i llavors a partir del 13 a la nit, primer el rebran capítol rere capítol els subscriptors i subscriptores de Crític. Molt bé, doncs escolta'm, estarem atents. Deixa'm saber què em pensa tot això que hem estat explicant aquí a la taula el Marcos Perdeiro. Marcos, com ho veus? No, moltes coses, és que portem molta estona sentint coses. Doncs vinga, va, ara és hora de sentir-te tu. No, hi ha una banda que és evident, que segur que és discutible, segur, sobre actuacions policials que són errònies o actuacions judicials que són errònies, de gent identificada incorrectament com a violenta, etcètera. No tinc cap mena de dubte que això existeix perquè això passa en tota mena de delictes, penso, en delictes societaris, fiscals, econòmics, de violència de gènere, no sé, hi ha errades. Ara, per resultar una mica provocador, penso que els CDR acaben sent, després de 9 anys de procés, penso que el gran llast de l'independentisme, perquè tenir un patrimoni excepcional, l'independentisme, de manifestacions massives i pacífiques, i hi ha un moment que això es trenca, i es trenca clarament amb els CDR. Quin és el problema que hi veig en els CDR? Que existeix un activisme legítim i pacífic, que no fa mal a ningú i que ningú pot tenir res a dir, però que dins del CDR hi ha elements violents, perquè igual que hem vist imatges que no porten a pensar ni porten a deduir que això és violència, hi ha d'altres imatges que com a mínim actuen sota aquest paraigua dels CDR que són claríssimament violentes. Quan veiem la ciutat en flames o quan veiem enfrontaments policials, etc., és impossible no concloure que hi ha un component de violència dins del CDR. A mi el que em sobta de tot això és que dins del CDR no existeixi com un debat intern. A dir, escolteu, aquí hi ha una part, encara que sigueu minoritaris, que esteu embrutant a tot el moviment CDR, perquè al final feu quedar a tot el moviment CDR com a violent. Existeix aquesta violència? Penso que és indubtable que existeixi. Les imatges parlen per si soles. És transparent el moviment CDR, aquí quan parlava abans, no?, el fàcil que és accedir a un canal de Telegram de CDR. D'acord, tinc l'exemple, però de la mateixa manera es pot pensar, però qui dona les ordres? O el cas de... Penso que tu, Cristina, en parlaves abans de Tsunami. Qui dona l'ordre d'anar a l'aeroport? Per què? Per què s'ha d'anar a l'aeroport? Qui ho diu? Vull dir, amb tot això que hi ha un punt de, si no clandestinitat, si d'opacitat dins del món CDR, dins del món Tsunami, penso jo. Bé,
Perdoneu, eh? Si he parlat massa... De... No, no, home. Sí, sí. No, no. Espera, la Laura vol afegir una cosa i vaig amb la Sara. Sí, digues. És que la lectura que jo faig del que va passar amb el cas del CDRs del 23S és diametralment oposada a la que tu fas. A mi em fa la sensació que el que va passar durant aquell dia va ser que de bon matí vam veure actuacions, intervencions policials a casa de persones molt violentes, o sigui, en el moment en què una persona, la policia, interpreta que és terrorista aquí, no valen drets per a aquesta persona, se li anul·la tots els drets, es va construir mediàticament aquest vincle, que jo crec que va ser com el gran èxit d'aquella operació policial, el vincle entre terrorisme, independentisme i violència, i això els dos entrevistats de la taula deien que el que va passar amb el seu cas persegueix atemorir a la gent que es volia mobilitzar. Jo estic d'acord, però és que a més hi afegeixo una segona cosa. Jo crec que això buscava, perquè jo crec que tothom té en ment que el 23S es va produir aquest operatiu justament unes setmanes abans de les protestes post-sentència, i per mi la lectura que jo em faig és que això buscava justament poder justificar, haver fet aquest vincle que va ser molt exitós mediàticament, per poder justificar després accions repressives molt dures que vam veure durant les protestes de la sentència del procés, amb més de 1.000 ferits, amb més de 200 persones detingudes, 28 persones posades en presó preventiva, 3 persones deportades i la paradoxa ja absoluta de tot plegat, que la Generalitat de Catalunya, que anima a la gent a sortir al carrer, que diu que l'independentisme no pot tenir un judici just a l'Estat espanyol, després, a banda de que la seva policia va actuar en aquestes manifestacions, en algun cas amb molta contundència, a banda es persona com a acusació particular en 26 casos que no sabem quantes persones poden afectar. Això és la gran paradoxa. Però la lectura que tu fas de qui va implicar el CDR, jo faig diametralment l'oposada. Això, des de la meva perspectiva, buscava poder justificar accions repressives d'una gran severitat o d'una gran duresa, com es van produir la setmana de protestes post-sentència. A veure, ara vaig... Un moment, és que sí que tots voleu parlar, ara va la Norma, volia afegir una cosa, sisplau. No, molt breu, que a mi em sembla una miqueta agosarat atribuir als CDRs els determinats disturbis que hi ha hagut en determinades manifestacions o mobilitzacions que, de moment, judicialment, a cap de les persones represaliades se les ha vinculat al CDR. Igual que a les persones que han vingut aquí també a explicar per què estan represaliades com a suposadament terroristes, també quina atribució se'ls fa a les manifestacions, que tampoc hi ha res. És a dir, que estem atribuint aquí dos conceptes que, com a mínim, judicialment, cap tipus de relació se n'està fent, i dic que em sembla una miqueta agosarat quan exemples i casos de grups de suport i detalls de què se'ls acusa, de quin moment, n'hi ha moltíssims, i si no, seguim a parlar-ne un dia sense cap tipus de problema tampoc, i això el que està fent, en el fons, és una permissivitat per part del govern, per part de l'Estat, per precisament reprimir i que la gent no surti al carrer, que és el que s'està intentant constantment, també la setmana passada o aquesta setmana, quan hi havia detencions a Lleida en relació a la setmana de protestes de fa un any. Sara. Sí, jo estirant del fil que posava sobre la taula la Laura, l'operació Judas és en aquests moments kafkiana, és a dir, l'acusació formal per terrorisme es manté quan en realitat s'està desfent com un terròs de sucre l'acusació de fons, és a dir, no s'ha demostrat l'existència dels equips de resposta tàctica, almenys de moment. La pròpia Audiència Nacional ha reconegut que hi ha inexistència d'explosius, i és una frase literal que ho ha dit la pròpia Audiència Nacional, i per tant no hi ha organització i no hi ha armes. I el Marcos deia, errors del sistema? No, és que aquí hi ha una pauta que es repeteix. Hi ha unes acusacions que es desinflen, com es va desinflar el cas Tamara, com es va desinflar Pinyata, com es va desinflar Pandora, com es va desinflar Ais, com es va desinflar els 3 del Raval, com es va desinflar els 11 del Raval, com es va desinflar el cas Dixant. Vull dir que aquí hi ha una pauta que es va repetint contra uns determinats moviments que es consideren que són dissidents, que es consideren que posen en amenaça l'statu quo. I en aquests moviments, a l'hora de crear aquest relat, hi ha unes 4 potes, com a mínim, sobre els quals pivota aquest relat. Per una banda, hi ha una legislació excepcional pel que fa al delicte de terrorisme, que es va modificar, per cert, el 2015, i això ha facilitat també moltes acusacions, o la pròpia llei Mordassa. Hi ha també una determinada tendència policial i una determinada cultura judicial que compra massa sovint acríticament els informes de la policia. Hi ha un determinat interès polític i hi ha també un altaveu mediàtic que apuntala aquell relat. En l'operació Judas es va produir justament pocs dies abans de la sentència de l'1 d'octubre, però també a les portes d'una precampanya electoral. Una campanya en la qual es va articular un missatge polític que associava directament els CDRs amb terrorisme i amb violència. Jo crec, sota el meu punt de vista, que es buscava aquest efecte dissuasori. Per què? Perquè la por és un gran instrument per desactivar moviments.
I la pregunta és, després, quan aquestes causes s'absolen les persones acusades o s'arxiven, qui repara el dany causat d'aquestes persones? Qui supleix aquestes portades que un dia els va arrencar de l'anonimat i els va associar directament amb la concessió de terrorisme? Perquè després, quan aquestes persones són absoltes o els casos són arxivats, no ocupen el mateix espai mediàtic que van ocupar pel que fa a l'acusació. I això ho lligo amb la impotència que senten totes aquelles persones que van participar a les protestes de la tardor de l'any passat i que es pressuposa una policia que actuï amb proporcionalitat perquè per alguna cosa els hi hem cedit en la democràcia el monopoli legítim de la violència, s'espera d'elles que siguin un element de proporcionalitat i un element de seguretat, no que es converteixin en un element d'inseguretat. I lligat amb això, i ja per acabar, em pregunto què va passar amb aquella auditoria, l'auditoria més gran de la història que s'havia de fer dins dels Mossos d'Esquadra i que havia de depurar aquestes actuacions policials que es van produir i que han quedat acreditades perquè tenim un munt d'imatges que van ser completament desproporcionades. On estan? Al final, diguem-ne que són els més vulnerables els que acaben davant dels tribunals i, en canvi, l'autoritat policial, que per cert no es pot equiparar en cap cas, doncs, i ho deia per també el que posava sobre la taula el Marcos, no es pot equiparar l'actitud violenta que pugui tenir un ciutadà de peu amb l'actitud violenta que pugui tenir un representant de l'Estat, com és un policia. No es pot equiparar. I per tant, em pregunto per què no s'assumeixen responsabilitats. Penso també. Que no es pot equiparar. Pablo. No, jo crec que és evident en aquest país que hi ha procediments judicials, policials, que no funcionen, que com a mínim són molt millorables. Jo crec que això ningú té absolutament cap dubte que això és així. També és veritat que quan parlem amb moviments socials, amb anarquistes, amb anticapitalistes, et diran que això ja passava molt abans del procés, que no hi havia aquest interès ni mediàtic ni social pel fet que uns activistes socials fossin detinguts. Però deixant això de banda, hi ha certes similituds amb això que deia la Sara de com s'han gestionat els casos, el cas Judes, el cas de la Tamara Carrasco, i és evident que s'ha volgut enviar un missatge. Per què és evident? Perquè quan la Guàrdia Civil filtra determinats informes, quan es permeten que es prenguin determinades imatges, és evident que es vol que es tingui un impacte social, és evident que estan buscant enviar un missatge cap a la població i és evident que les dates tampoc eren casuals. Una era Setmana Santa, quan els CDRs estaven tallant carreteres, aixecant peatges, etcètera, etcètera. El cas Judes era poc abans de la sentència del procés, com comentàveu. També és veritat que hi ha diferències. És a dir, en el cas de la Tamara Carrasco, tot estava suportat per un missatge, per un WhatsApp, que al final ha quedat en no res i fins i tot la jutge de la Guàrdia Civil. Escolti'm, això no ho podem fer servir com a prova. Aquesta noia no pot ser acusada de terrorisme, de sedició, de rebel·lió, per un missatge on està animant a anar a una manifestació convocada il·legal. El que em preocupa d'això, perquè en el cas Judes sí que és veritat que el sumari és molt més exhaustiu. És a dir, no estic dient, no estic pressuposant res, però si més no, hi ha una diferència en la Tamara. La Tamara és un missatge. En el cas Judes hi ha hagut un seguiment. En el cas Judes hi ha un sumari exhaustiu. Hi ha imatges, hi ha converses intervingudes que s'hauria d'acabar d'aclarir què està passant allà. A Sant Fost de Campsentelles hauríem d'aclarir què passava en aquella masia, per què s'hi anava durant les nits, què s'hi feia allà. Insisteixo, sense pressuposar absolutament res. I precisament perquè no es pot pressuposar absolutament res, a mi sí que em preocupa la reacció política que hi va haver. I aquí penso, per una banda, amb Junts per Catalunya, Esquerra, la CUP, cridant al Parlament llibertat, l'independentisme és un moviment pacífic, però hi pot haver violents, hi pot haver violents, sense tenir accés al sumari, com pots cridar llibertat? A mi això em preocupa. De la mateixa forma que em preocupa grups com el PP o Ciutadans, jo recordo, Xavier García Albiol va dir que era gratificant veure la detenció de la Tamara Carrasco. No sé què haurà pensat, potser li podem preguntar a Alejandro Fernández quan arribi, després de la seva absolució. Norma Pedemonte, no sé si abans d'acomiadar-te vols afegir alguna cosa a tot això que han estat dient els companys. O... Bueno, estic d'acord amb algunes parts del que han dit algunes de les persones i vull posar més exemples de la memòria històrica, perquè no només la Generalitat s'ha personat com a acusació, sinó que aquesta estratègia que estan comentant fa anys que dura, vaga general del 2012, veníem d'un moment d'una crisi econòmica, d'unes protestes, hi ha un centenar de persones, més d'un centenar de persones detingudes, moltes d'elles en presó preventiva, que després acaben sortint sense aquest mediatisme ni aquest suport, no?, diguem, mediàtic, i després gairebé el 90% de les persones han estat o bé absoltes o bé han tingut sentències molt lleus, amb condemnatòries, vull dir, en comparació amb el que se'ls estava acusant, tot i que encara hi ha gent pendent de judici. I això va passar fa 8 anys i no se'n va fer el gran relleu. Què passaria ara amb un tema d'habitatge, no? Si una persona, amb un desnonament, una persona és detinguda, hi hauria aquesta mediatització de la detenció, hi hauria aquest suport popular?
Són preguntes que deixo en obert, però que és, el que demostren és una dinàmica per part dels cossos policials amb l'empara del govern i amb la permissivitat del govern, que el que fan és reprimir la dissidència, reprimir la protesta i procurar que la gent no estigui al carrer. I davant d'això, què fem i què s'ha fet des de fa molts anys? Ser-hi i tornar-hi, que és on no el deixarem de ser mai. Gràcies, Norma Pedemonte, per haver vingut aquesta nit a explicar-nos totes aquestes coses. Una cosa que s'ha afegit també al tema de les protestes és la Covid. Vull dir, això és una cosa que està allà i no la podem passar per alt. I ara en volem parlar perquè precisament després de setmanes d'estira i arronsa entre el govern central i la Comunitat de Madrid, finalment Pedro Sánchez ha tirat pel dret i ha decidit decretar l'estat d'alarma a la Comunitat de Madrid. I ho feia precisament el mateix dia que Mike Ryan, que és el director general d'Emergències Sanitàries de l'OMS, deia això. In the case of Spain and particularly in the case of places like Madrid, clearly the transmission there is very intense. And clearly both the government at local and at national level are concerned. I believe they differ in the scale and type of response. But I would ask, or we would as WHO ask, that one of the biggest problems in this response has been when governments differ, people die. Quan els governs difereixen, la gent mor. En volem parlar amb un metge de família de Madrid, que a més és expert en salut pública. És el Javier Padilla. Doctor Javier Padilla, bona nit. Bona nit, què tal? Javier Padilla, que vostè és médico de Madrid, però ara mismo està en Cádiz, que creo que precisamente por un congreso relacionado con la COVID, ¿no? Sí, mañana participo en un congreso, en una charla y por eso he podido y he tenido que salir de Madrid el día de hoy. Usted entiendo que no ha tenido problemas porque como trabajador esencial supongo que iba acreditado y ha podido salir fácilmente de Madrid, pero ¿ha encontrado muchos controles policiales, gente que tenía que dar media vuelta porque realmente no eran esenciales esas salidas? Bueno, yo he ido a Atocha, la estación de Atocha estaba desierta, he entregado mi salvoconducto a la Policía Nacional cuando me lo ha pedido y he pasado, pero la verdad es que había muy poca gente, la estación de Atocha estaba totalmente desierta. Escuchábamos ahora a Mike Ryan comentando precisamente que cuando entre los gobiernos no se ponen de acuerdo, cuando hay discrepancias, la gente se muere. ¿Qué le parecen esas palabras? Me parecen muy directas, pero me parecen muy acertadas, ¿no? Creo que no basta con que los gobiernos y las instituciones dicten medidas, sino que lo fundamental es que la gente tenga la capacidad para cumplirlas. Y si no hay confianza en la institución, es muy difícil que la población vaya a tomar las medidas necesarias para cumplir esas recomendaciones, ¿no? Solemos aludir muchas veces a la responsabilidad individual, pero creo que es hora de que demandemos y exijamos una responsabilidad institucional que verdaderamente tome las riendas de la situación actual. Entiendo por lo que dice, doctor, que si la gente no cumple es porque los gobiernos no están enviando un mensaje claro. Ese es un factor. Hay muchos factores por los que la gente puede no cumplir, desde las decisiones más puramente individuales hasta los condicionantes sociales que hace que no tengan un empleo estable o una renta que haga que cuando se les ordena quedarse en casa, porque son un caso o un contacto, se lo puedan permitir, hasta la falta de credibilidad de ciertas medidas porque la gente llega a un momento en el que ni siquiera sabe si está confinada o no, no sabe qué tipo de medidas les atañen o no. Y está claro que la simplificación de las medidas, dar mensajes claros y mensajes que la gente pueda, digamos, asumir y cumplir, es una opción, es una cosa muy básica en el ámbito de la comunicación en salud. Se ha decretado el estado de alarma en la Comunidad de Madrid, pero en realidad tampoco hay mucha diferencia con las restricciones que ya se estaban aplicando en Madrid. ¿Están siendo poco contundentes teniendo en cuenta la situación que se está viviendo ahora mismo? Yo creo que tenemos que diferenciar entre lo que son las medidas del confinamiento perimetral y las medidas de la restricción de actividad, ¿no? Las medidas de confinamiento perimetral se decretan para evitar que Madrid sea un problema para el resto de las regiones. En un momento como el actual, en el cual por el puente podía haber un número elevado de transportes y de viajes, era una medida que creo que considero que era adecuada.
Pero eso se tiene que complementar con medidas que estén encaminadas a que dentro de ese perímetro se reduzcan los contagios. Para ello tenemos que acudir a medidas de limitación de la actividad, ya sea disminuir aforos, ya sea obligar al teletrabajo, ya sea cerrar ciertos negocios y ciertas actividades laborales que no sean esenciales, pero también tenemos que acudir a medidas de protección social que hagan que la gente tenga la capacidad para quedarse en su casa cuando es necesario que se quede en su casa, y también a medidas relacionadas con el refuerzo de los sistemas sanitarios. Estas tres medidas, que no son el confinamiento perimetral, creo que es donde tenemos que poner el foco. El confinamiento perimetral, de acuerdo, está bien y ya está hecho, pero donde nos va la vida, digamos, es en el otro lado. Y eso todavía no está ocurriendo. Es decir, esas medidas que usted dice no se están llevando a cabo. Por ejemplo, con una incidencia de 500 casos por 100.000 habitantes, es decir, más o menos los mismos números que tiene ahora mismo Madrid, Bruselas ha decretado el cierre de bares y cafeterías durante un mes. ¿Usted cree que en Madrid ahora mismo tendría que ocurrir lo mismo? Yo creo que hemos normalizado en el conjunto del Estado español, pero muy concretamente en Madrid, unos niveles de incidencia acumulada totalmente desproporcionados, que no tienen ningún sentido y que ningún otro país de Europa ni del mundo va a conseguir naturalizar como hemos hecho aquí. Ahora bien, creo que hay que tomar medidas muy decididas. Creo que, por ejemplo, es imperdonable que haya incluso administraciones públicas que estén retornando desde el teletrabajo al trabajo presencial con la situación que tenemos ahora. Creo, sin duda, que lo que hay que promover son los espacios públicos. Creo que los aforos en terrazas posiblemente no habría que limitarlos en absoluto, y lo que habría es que limitar por completo al 0% los aforos en el interior de los restaurantes. Creo que es necesario mejorar el transporte público para aumentar la frecuencia y que el transporte público, que es un sitio que de por sí tiene todas las características para ser seguro, además tenga las frecuencias para poder serlo, y creo que hay que reforzar los sistemas sanitarios para que también los propios centros sanitarios no sean lugares de contagio. Es decir, hay que tomar todas las medidas encaminadas a sacar a la gente a la calle, por decirlo de alguna forma, y cambiar ese mensaje de cuando salgas a la calle lleva mascarilla por otro que diga cuando salgas a la calle lleva mascarilla, pero cuando alguien de fuera de tu ámbito familiar entre en tu casa también tienes que llevar mascarilla, porque ese es otro de los ámbitos que no se ha centrado la comunicación a ese respecto y que también es fundamental a la hora de evitar las cadenas de transmisión. Hablábamos de Bruselas, hablábamos de Madrid, y ahora quiero poner de ejemplo Alemania, porque, a ver, ¿a partir de qué cifra, según su experiencia como médico, cree que sería importante tomar medidas drásticas o restricciones importantes? Porque decía Angela Merkel, por ejemplo, hoy comentaba que cuando haya 50 casos por 100.000 habitantes se van a aplicar restricciones más drásticas. ¿Por qué hay este baile de cifras? 500 por cada 100.000, y en cambio en Alemania están hablando de 50. ¿Esto de qué depende? Bueno, por un lado, en Alemania hablan de 50, pero son a la semana, ¿no? Así que podríamos pensar que serían 100, 150 a los 14 días, que es el indicador que solemos utilizar nosotros. Pero por otro lado, aunque resulte muy tentador y muy atractivo, el dar una cifra determinada es bastante poco riguroso y no aporta mucho. No podemos tomar decisiones en el ámbito de la política sanitaria solamente basándonos en un indicador. Hay muchos indicadores que deben ser fundamentales. Hay muchos países que lo que hacen son indicadores complejos, que incluyen la tasa de ocupación de UCI, la tasa de ocupación de los hospitales, la incidencia en las personas mayores, porque a lo mejor la tasa de incidencia que nos podemos permitir en la población general no es la misma que las personas mayores de 65 o de 70 años. Es decir, hay otro tipo de indicadores que son fundamentales. Deberíamos incluir también indicadores de saturación de atención primaria, porque nos llenamos la boca en decir que la atención primaria es fundamental en la respuesta al COVID, pero luego no se ve que su saturación, sus niveles de saturación y la capacidad de la población de acceder a la misma sea un factor que tengamos en cuenta a la hora de implantar ningún tipo de restricción, de forma que creo que debemos huir de ese numerito relacionado con la incidencia acumulada a los 14 días y debemos abrazar la complejidad de la toma de decisiones en política sanitaria, y también debemos abrazar decisiones como lo que ha hecho Alemania, que es poner de acuerdo a los alcaldes de las ciudades más pobladas para que intenten tomar acciones comunes, de forma que sean conscientes de que esto es una cosa sobre la que tienen que actuarse de forma relativamente coordinada, y que sean conscientes de que nadie está a salvo si no estamos todos a salvo, que hay una interdependencia no solo interpersonal sino también geográfica. Comentaba usted hace un rato el cómo hemos normalizado, ¿no?, esta situación. Si no hubiésemos vivido el mes de marzo, ¿nos estaríamos poniendo las manos en la cabeza con lo que está ocurriendo ahora en Madrid? Por supuesto, si no hubiéramos vivido el mes de marzo, nos estaríamos poniendo las manos en la cabeza con lo que está ocurriendo ahora en Madrid, con lo que ha ocurrido recientemente en Euskadi, con lo que ocurrió hace unos meses en Cataluña o con lo que ocurrió hace unos meses en Aragón. Le hemos normalizado unas cifras tremendamente trágicas
que no tiene ningún sentido que normalicemos de esta manera, porque además no son cifras trágicas solamente relacionadas con el COVID, son cifras trágicas porque lo que está suponiendo es que una parte muy importante de nuestros sistemas de salud están dedicados tan solo a una enfermedad. ¿Qué está ocurriendo con las otras enfermedades? ¿Qué está ocurriendo con las patologías relacionadas con el cáncer, con la cardiopatía isquémica, con las patologías respiratorias que no son el COVID, con la salud mental? ¿Qué está ocurriendo con todo eso que no tiene los servicios sanitarios que debería estar teniendo porque ahora mismo vivimos en una especie de monocultivo de COVID al cual se dedican todos los sistemas de salud? Eso es fundamental y eso esconde también una tragedia que está un poco oculta y que la veremos llegar en sucesivas olas de forma más agravada. ¿Qué es? ¿Esa tragedia cuál será? ¿Sí? ¿Me oye bien? Ah, pues la tragedia será todas... Sí, disculpe, que creo que se había cortado un poco. La tragedia que vendrá será todas esas patologías complicadas, muy especialmente en el ámbito de la salud mental, la salud cardiopulmonar, y como se ha visto en otros estudios de otros países ya, las patologías oncológicas, todo lo relacionado con el cáncer que llega más avanzado a nuestras consultas, todo eso va a ser enfermedad que acabará llegando al sistema de salud, pero llegará de forma más complicada. Ya. Vamos a hablar de Cataluña también. Usted ahora mismo hablaba de lo que había ocurrido. Precisamente los números en Cataluña no son muy alentadores. Estamos en una cifra, aunque tenemos que olvidar las cifras, lo sé, usted lo acaba de decir, pero vamos a ponerle números. Cataluña está en 274 puntos y en concreto en Barcelona 313. Si vemos que en Madrid hay 500, hay que empezar a ponerse ya aquí manos a la obra en Barcelona y en Cataluña para no llegar a las cifras de Madrid. ¿Estamos a tiempo? Yo creo que hay una cosa que tanto Aragón como Cataluña han enseñado al resto del Estado español y es que las segundas olas y terceras olas no tienen nada que ver con la primera. En la primera lo que vimos fue un aumento muy claro de los casos y un descenso que era casi simétrico, ¿no? Tenía una especie incluso de belleza estadística y gráfica. Pero ahora no vemos eso. Ahora vemos ascensos y después una especie de meseta o una especie de pequeño descenso, pero del que después cuesta mucho bajar. Y eso es una cosa que tenemos que tener muy presente. No vamos a poder relajar las medidas en ningún momento, porque al no estar en una situación de confinamiento duro, como estuvimos entre los meses de marzo y junio, no vamos a experimentar una bajada que nos haga llegar hasta casos de tener una incidencia acumulada de 10 casos por cada 100.000 habitantes, sino que nos vamos a encontrar seguramente en niveles más elevados. Esos niveles más elevados tienen un peligro, y es que a la mínima el disparador salta para arriba y vuelve a situarnos en una situación de transmisión comunitaria más generalizada y una situación de mayor riesgo para los sistemas de salud y una situación de mayor riesgo para la población en general. De forma que no solo es que Cataluña tenga que actuar ya, sino que no me cabe duda de que Cataluña ya estará actuando y tiene que ser consciente de que no puede relajar en ningún momento un nivel bastante elevado de actuación. Claro. Llevamos mucho tiempo escuchando el mantra de que faltan rastreadores, que es uno de los grandes problemas. Parecerá una pregunta absurda, pero ¿por qué no hay más rastreadores? ¿Cuál es la causa? Bueno, supongo que cada comunidad autónoma tendrá una justificación. Además, cada región ha tenido una forma de abordar el trabajo de los rastreadores. En concreto, yo trabajo en Madrid, es donde lo conozco mejor. Tengo la certeza de que si los rastreadores estuvieran hechos de ladrillo, sí que tendríamos más rastreadores, ¿no? Tenemos un hospital de pandemias que ha costado 50 millones, pero sin embargo no tenemos los rastreadores para un año que habrían costado menos de esos 50 millones. El problema que nos encontramos es que llevamos décadas de sobre todo una última década, de debilitación del sistema sanitario, especialmente de los servicios de salud pública, de forma que ahora, de repente, meter 1.200 personas a hacer una tarea que tradicionalmente han hecho los servicios de salud pública de una forma excepcional, nos cuesta, digamos, ¿no? Entonces, nos cuesta y además parece como que no le vemos el beneficio inmediato. Los servicios de rastreo se están incrementando según van incrementando los casos, pero los servicios de rastreo deberían aumentarse antes de los casos, porque si no ya estamos corriendo detrás. Claro. Y luego, además, aquí hay un conflicto entre diferentes modelos de rastreo. Hay un modelo de rastreo, que es el modelo de rastreo de call center, con una empresa centralizada, en muchas ocasiones externalizada, como también ocurrió en Cataluña, que, digamos, desde una oficina de call center se dedica a hacer el rastreo de toda la población, y hay otros modelos de rastreo más pegados a la atención primaria, con un conocimiento y un contacto más continuado con los servicios de salud comunitaria, con los tejidos vecinales y comunitarios, que seguramente tenga una menor capacidad de lograr un trabajo a gran escala, pero tiene una mayor capacidad para saber cuáles son los problemas de la población para no hacer el confinamiento y para ponerles en contacto con las iniciativas que les puedan capacitar para ello. Creo que seguramente habría que ir hacia un modelo mixto en el cual hubiera un agente que tuviera gran capacidad de llegar hacia lejos y un agente que tuviera gran capacidad para palpar la situación y tener trabajo comunitario y de cercanía. Antes del verano estuvo en este programa Pedro Gullón, con quien usted escribió a cuatro manos Epidemiocracia.
Un libro que justamente surgió mucho antes de que empezara, no mucho antes, no, justo cuando estábamos en plena pandemia, ¿no? Y allí nos contaban ustedes que, a diferencia de lo que nos querían hacer creer los políticos, las epidemias sí que entienden de clases. Y concretamente hemos visto durante las semanas pasadas cómo en algunos barrios de Madrid, donde digamos, la clase social o el nivel adquisitivo era más bajo, había muchas protestas de gente, de los habitantes de allí, que decían que esto no era un confinamiento, sino que se trataba de segregación. ¿Usted está de acuerdo? Sí, no cabe duda que las medidas que se han tomado de confinamiento selectivo lo que hacen es señalar a aquellos barrios que tienen una incidencia mayor, pero esos barrios tienen una incidencia mayor básicamente porque la forma de conformarse la ciudad les ha segregado y ha hecho que tengan los determinantes sociales de salud más favorecedores para que la enfermedad se cebe sobre ellos. De forma que se impone un confinamiento selectivo que no permite que ellos puedan salir a pasear al parque con sus propios hijos, pero sí permite que las personas de esos barrios puedan ir a uno de los barrios ricos a pasear por el parque a los hijos de las personas que viven en esos barrios, ¿no? No puedo tomarme un café en mi barrio, pero sí puedo ir a poner cafés en el barrio que no está confinado. En una ciudad en la cual hay barrios donde se vive y barrios donde se trabaja, los confinamientos selectivos tienen una utilidad muy limitada y esto lo hemos aprendido de Chile. En Chile se hicieron confinamientos similares y las personas que habían estudiado esto en Chile ya dijeron, esto no sirve, solo sirven confinamientos que sean más amplios y que limiten actividades más esenciales, que no permitan que el 87% de la población que vive en los barrios confinados salga de esos barrios confinados para trabajar. Eso es fundamental y además es injusto porque las personas de esos barrios se encuentran con que no se han incrementado los servicios educativos, los servicios de salud pública, los servicios de atención primaria y los primeros trabajadores públicos que llegan como refuerzo a esos barrios son las fuerzas de policía. De forma que lo que se transmite hacia esos lugares es que solamente mediante la coerción y la represión se intenta atajar un problema de salud pública que tiene su esencia en la propia conformación de la ciudad. Acabo, doctor Padilla. Usted es médico en un centro de atención primaria. ¿Cómo están los sanitarios llegando a esta segunda ola? ¿En qué condiciones? Bueno, pues sobre todo cansadas y cansados. En el centro de salud donde yo trabajo, recientemente le decíamos adiós a una compañera que había decidido tomarse una excedencia porque simplemente no podía más, ¿no? Ayer otra compañera comentaba en Twitter su experiencia en la cual también había decidido dejar su puesto de trabajo porque no podía más. Vemos compañeros y compañeras que han llegado a un nivel de saturación tremendo y que hace que no puedan seguir más porque sienten que el trabajo les, digamos, les daña más a ellos que lo que ellos pueden ayudar a colaborar en la salud de otras personas, ¿no? Sí que es cierto, al menos en mi percepción personal, que el gran pico que vivimos hace dos semanas, en los cuales los 80 y 100 pacientes eran una cosa diaria, ha bajado un escalón y ahora pues lo normal son entre 60 y 70. Lo que no podemos normalizar es eso tampoco, los 60-70 pacientes, que además es un bajón en cierto modo artificial, pues porque se han dejado de hacer ciertas pruebas diagnósticas, ciertos contactos, etcétera. Pero cuando se habla de que el sistema sanitario tal vez pueda colapsarse, yo creo que tenemos que afirmar que en muchos lugares el sistema sanitario está colapsado porque su parte fundamental, que es la atención primaria, está colapsada. Y está colapsada porque una parte importante de la población ni siquiera tiene capacidad para acceder a ella y porque la gente que tiene que prestar los servicios está cansada, harta y todo el mundo piensa de una u otra forma en dejarlo. Gracias, doctor Javier Padilla, por haber estado esta noche en directo en el FACS. Bona nit. Muchas gracias, bona nit. Gracias, bona nit. Pilar Rahola, ¿cómo estás? Bé. Alejandro López Fonta, què tal? Bona nit. Desubicats. Esteu desubicats? Desubicats. No us ho esperàveu, això, que us deixem aquí asseguts? No, clar, com que sempre us tenim allà drets, sí. I llavors esteu xerrant i quan us cridem... Quina malesa voleu fer? Quina malesa? Tard. Mira, avui us hem posat aquí a cadires perquè estigueu més relaxats i més tranquils, no hagueu d'estar allà drets esperant. I a més també, perquè ara me'n vaig entrevistar un altre Alejandro. Sí? Toca. O sigui, vols que estiguem relaxats si em portes un líder del PP? Per això t'he posat cadira, per això t'he posat cadira. Jo molt relaxat estic escoltant un líder del PP. Us coneixeu a més, no em sembla? Us coneixeu? Sí, ja, ja. Si us porteu bé, us deixarem fer pregunta. De moment asseguts aquí. I després jo us enfrontareu amb la Pilar. Me'n vaig a saludar el president del PP català, Alejandro Fernández. Bona nit, senyor Fernández. Molt bona nit. Com està? Perdoni, que encara no he arribat a taula, però ho tinc una mica lluny. Tot bé? Tot bé. Encara no havíem tingut ocasió de saludar-nos en aquest programa. Sí, sí, doncs un plaer. Estàvem escoltant ara
un metge de Madrid, precisament, i aquesta setmana i les anteriors hem estat veient aquest estira i arronsa que hi ha hagut entre el govern central i la presidenta de la Comunitat de Madrid, Isabel Díaz Ayuso. Tenint en compte que és el seu mateix partit, li pregunto si vostè creu que la presidenta de la Comunitat de Madrid ha estirat massa la corda, l'ha tensat massa, perquè vèiem també el responsable de l'OMS dient que quan els governs hi ha discrepàncies, la gent es mor. Bueno, primer de tot, per mi és bastant reconfortant veure que de cop i volta aquí a Catalunya es comenta tant l'actualitat política a Madrid i també en aquest mitjà de comunicació. Suposo que és que en qualitat de capital de tots els espanyols, catalans inclosos... Allà on hi ha la notícia, senyor Fernández. Efectivament. Per mi és reconfortant i és una novetat que portem unes setmanes que poses TV3 i només es parla de Madrid. Insisteixo que està francament bé. Miri, avui ha dit una cosa el senyor Salvador Illa, que ha hagut de reconèixer que per decretar l'alarma han fet servir dades del 4 d'octubre, quan resulta que el 5, el 6, el 7 i el 8, les dades de Madrid havien millorat molt. Ha reconegut que ha agafat les del dia 4, que eren les pitjors que tenia recents. Això demostra que la tensió i que la polarització ha vingut constantment del senyor Pedro Sánchez. Aquesta és la meva opinió. Crec que ell mateix... Miri, jo li poso un exemple que a més és palmari i que és evident. El dia 6, el senyor Illa deia que s'havien reconduït les coses amb el govern de Madrid, que les mesures començaven a funcionar. I què és el que passa? Que hi ha una decisió de la justícia, del Tribunal Superior de Justícia de Madrid, que dona la raó al govern Ayuso i, amb una actitud absolutament infantil del senyor Sánchez i perillosa, doncs gairebé com a revenja, decreta l'estat d'alarma. Més enllà que, evidentment, tothom ha pogut cometre errades, que això no ho dubto pas. Vostè creu que va ser per això que ha decretat el president del govern? Jo crec que sí. Però la presidenta de la Comunitat de Madrid deia, si volen això, que decretin l'estat d'alarma. Miri, el que és evident és que es produeix la sentència immediatament a l'estat d'alarma. Jo crec que la relació causa-efecte és evident. Vostè no creu que hi ha hagut que ho facin els altres? Jo crec que això... Perquè és una decisió delicada haver de decretar l'estat d'alarma. Jo crec que això ha tingut la temptació tothom de fer-ho en totes les fases. Jo recordo que en la primera fase, que tenia el comandament únic al govern d'Espanya, doncs la gent demanava les competències i després, quan vam tenir aquí a Catalunya a les comarques de Lleida i en una part de l'àrea metropolitana els rebrots, aleshores també tothom es llançava la pilota els uns als altres. És normal, fins a cert punt, que en una situació de gestió pública tan complexa, doncs cada govern intenta protegir-se. Però vaja, que crec que no és una qüestió només de Madrid, que ha passat pràcticament a tot arreu. Em deixa que li faci una pregunta? Porta unes quantes. Preguntes freqüents. I les que queden. Si aquesta actitud que ha tingut la presidenta de la Comunitat de Madrid l'hagués tingut el president Torra, què hagués pensat vostè? Bé, jo la veritat és que el senyor Torra el primer que va dir és que Espanya ens mata. Jo això no li he sentit a la senyora Ayuso. Va sortir després la consellera, la senyora Budó, dient exactament el mateix, que Espanya ens matava. Per tant, en fi, què vol que li digui? No sé jo si és una actitud molt col·laborativa aquesta. Vostè hagués considerat que el president Torra estava desobeint una ordre del govern central? La desobediència en aquest cas l'hauria de determinar finalment un jutge. Jo el que tinc molt clar és el clima de col·laboració, que és el que es referia. Jo crec que aquí, en aquest cas, estem parlant de governs, estem parlant d'una fase diferent amb la qual són les comunitats autònomes les que tenen la capacitat de gestió i ara això ho ha liquidat el govern d'Espanya de manera unilateral. Jo el que dic és que durant tota aquesta cingladura les relacions entre el govern d'Espanya i el govern de Catalunya, home, un balneari no ho han sigut, francament. Suposo que les de Madrid tampoc no ho han estat, és evident també, però les de Catalunya tampoc. Ahir va venir el rei a... Va anar-hi vostè, per cert, aquest acte? No, perquè era un acte enfocat al... No el van convidar? Municipal, no és... A banda que no li corresponien amb ells a convidar, és un acte d'un altre tipus. No, ho dic perquè precisament ahir el rei va fer una crida a la unitat, novament, per combatre la pandèmia. I no sé si el concepte que té d'unitat el rei Felip VI és el mateix que té el Partit Popular en aquest sentit, si comparteixen el concepte d'unitat, no? La veritat és que sí. Crec que ara mateix, insisteixo, hi ha discrepàncies, hi ha tensions. Nosaltres, evidentment, les atribuïm a la manera de fer de Pedro Sánchez. Ho tenim claríssim perquè, a més, la seva polarització de la vida pública amb uns socis de govern que es dediquen efectivament a polaritzar la societat espanyola, no són els únics, però són els que s'hi dediquen des d'un govern directament, però vaja, que a nosaltres ja ens agradaria, i la tònica habitual
de l'oposició del Partit Popular ha estat de col·laboració. Li recordo que les dues primeres pròrrogues de l'estat d'alarma s'aproven amb els vots del Partit Popular. La tercera no, perquè vam dir una cosa que es va demostrar que era certa, i era que per canviar de fase ja no era necessari l'estat d'alarma. De fet, posteriorment, sense estat d'alarma, s'ha canviat de fase. No? Però les primeres, que consideràvem que sent una mesura molt dura, perquè l'estat d'alarma és una mesura molt dura de limitació de drets i llibertats, aquelles eren justificades. Per tant, el Partit Popular ha intentat col·laborar sempre. I aquí a Catalunya també. Eh? Aquí a Catalunya també, jo moltes vegades us explico, nosaltres vam enviar en la primera fase de la pandèmia un memoràndum de propostes de 33 pàgines, molt, molt detallades. Algunes les va incloure el govern. També explico que durant dues setmanes, només va durar dues setmanes, la relació amb el govern Torra en aquell moment va ser correcta. Després la cosa es va tornar a torçar, però vaja, nosaltres hem intentat donar suport en el que creiem que s'estava fent bé. Mm-hmm. 14 de febrer. Sí. Eleccions. Jo no ho tinc tan clar. Què vol dir? Que no tinc tan clar que hi hagin eleccions, perquè portem també un any que es donen dates que després no es compleixen. Jo, fins que no estiguin convocades, no m'ho acabo de creure. Hi ha damunt la taula l'opció que els partits no independentistes vagin en coalició. En parlarem de seguida, però abans deixarem que el company Miquel Sabé, bona nit, Miquel, ens expliqui una mica quina evolució han fet, no?, els partits constitucionalistes en els últims 10 anys, quan vulguis. Sí, fa uns dies Alejandro Fernández deia que no descarta una coalició amb Ciutadans i amb el PSC, sempre i quan sumin. Però quina força han tingut al Parlament els partits contraris a la independència en l'última dècada? Recapitulem fins a les eleccions del 2010. En un context de crisi econòmica en què el sobiranisme reclamava el pacte fiscal, els partits constitucionalistes sumen 49 diputats. El PSC baixa a 28, el PP puja a 18 i Ciutadans manté els 3 escons que ja tenia. Hem de dir que en aquella època els blocs no estaven tan polaritzats. El PSC s'absté i facilita la investidura d'Artur Mas i el Partit Popular li aprova els pressupostos, cosa que avui dia seria impensable, si no, que em corregeixi el senyor Fernández. Anem al 2012. Després de la primera gran manifestació del procés, la que duia com a lema Catalunya, nou estat d'Europa, Artur Mas avança les eleccions 2 anys i les planteja com a plebiscitàries. En aquells comicis, l'unionisme aconsegueix 48 diputats, un menys que en els anteriors. El PSC pateix una davallada considerable, el PP puja lleugerament i aconsegueix els seus millors resultats i Ciutadans triplica el nombre de cadires al Parlament en un ambient cada vegada més crispat. Per cert, ja començàvem a veure com una part important del vot socialista se n'anava cap al partit d'Albert Rivera en una època en què el PP encara resistia. A la banda independentista, amb els vots de Convergència i Unió i d'Esquerra, n'hi va haver prou per investir Artur Mas president amb majoria absoluta. Què passa al 2015? Doncs Junts pel Sí, recordem-ho, guanya les eleccions del 27S, el debat nacional ho centra tot i els blocs a favor i en contra de la independència ja estan clarament definits. Hi ha els comuns que continuen sense alinear-se en cap dels dos blocs, això sí. El bloc del no puja fins als 52 diputats amb candidats nous. Aquí els veiem, Iceta, Albiol i Arrimadas. Ciutadans es dispara fins a 25 diputats. El PSC baixa a 16 i el PP a 11. En el debat d'investidura, recordem-ho, la CUP veta Artur Mas, però a l'altra banda tampoc ofereixen cap alternativa per evitar que Carles Puigdemont sigui president. El 2017 és quan les forces constitucionalistes van estar més a prop de sumar. A les eleccions del 21D, les del 155, PSC, PP i Ciutadans arriben als 57 escons. Arrimadas arrasa i, per primer cop, un partit no sobiranista guanya unes eleccions al Parlament de Catalunya. El PSC puja un escó i el PP s'ensorra en benefici de Ciutadans, que es presenten com el vot útil contra la independència i es queda la majoria del vot unionista. Com dèiem, aquesta és la primera vegada, la vegada volíem dir que han estat més a prop de la majoria, però, tot i així, Inés Arrimadas no va intentar ser investida, no es va voler cremar, tot i la pressió del Partit Popular que li demanava que ho fes. El president, com sabeu, va acabar sent Quim Torra després dels intents fallits d'investir Carles Puigdemont, Jordi Sánchez i Jordi Turull. De cara a les pròximes eleccions, com dèiem, Ciutadans ha ofert una coalició al PSC i al PP. Estan convençuts que junts guanyarien i és que, per separat, els pronòstics doncs, no són gaire esperançadors.
Segons l'últim baròmetre del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinió, els taronges són els que sortirien més malparats. S'entén que siguin ells els que hagin tingut la idea de la coalició perquè podrien perdre atenció gairebé la meitat dels diputats. El PSC en guanyaria 7 i el PP també milloraria resultats amb 7 escons per la part alta de la forquilla. En total, però, el bloc del no baixaria als 50 escons, a 54 si comptéssim també a Vox. Per tant, el resum seria aquest. Podríem dir que la suma de les forces constitucionalistes ha anat creixent durant els últims anys, però moderadament, Cris. Gràcies, Miquel Sabé. Cuida't aquesta veu. Bona nit. Vinga, bona nit. Senyor Fernández, hi haurà coalició Ciutadans, Partit Popular i PSC? Amb el PSC, Ciutadans i Partit Popular, descartat, primer perquè el Partit dels Socialistes ha dit que no i perquè jo considero que una cosa és que es puguin establir espais de col·laboració amb el Partit Socialista, com vam fer el 6 i 7 de setembre de fa 3 anys, en aquells plenaris de la llei de transitorietat, i una altra cosa és anar amb coalició barrejant les sigles. És a dir, dos projectes polítics tan diametralment diferents com el Partit Popular i el Partit Socialista és totalment descartat. Jo crec que ara mateix el que està sobre la taula seria la possibilitat o no de fer una coalició amb Ciutadans i Partit Popular. Jo crec que aquestes coses s'ha d'analitzar molt bé si sumen o no. De fet, abans s'explicava, l'any 2015, Junts pel Sí va fer la coalició i després es van penedir. I es van penedir, i deien els analistes, l'endemà d'aquelles eleccions, que hi havia hagut una petita fuita de vot cap als comuns, perquè molta gent, suposo que del costat més d'esquerra, allò de barrejar-se amb la que fins aquell moment havia estat la històrica dreta catalana, doncs no li acabava de convèncer. No? És a dir que no són aquestes unes eleccions plebiscitàries tan clarament com les de fa 3 anys, i això fa que el model econòmic, social, també tingui rellevància. I aquí hem d'analitzar si la barreja de sigles funciona electoralment o no. I vostè què creu? Jo, de moment, ho estic estudiant. I què... Bueno, té temps fins al 14 de febrer, tot i que vostè ho ha posat en dubte. Ho poso en dubte, perquè tenim unes quantes experiències. Efectivament, en política 4 mesos són molt, i per tant, l'escenari, la conjuntura pot canviar tant que l'aposta o no per la coalició també pot canviar. Sí que diu que ho està estudiant, però per tant no descarta que hi hagi una coalició Ciutadans-Partit Popular. No es pot descartar, però també hi ha una altra cosa que la dificulta. I és que Ciutadans, d'un temps sencer, ha prioritzat la seva relació amb el Partit Socialista a tots els nivells i en la seva política i fins i tot en l'aprovació eventual dels pressupostos i gairebé totes les votacions al Congrés dels Diputats. Això fa que ara mateix la coalició sigui difícil. Una altra cosa, insisteixo, és que siguem capaços de col·laborar l'endemà de les eleccions si tenim l'oportunitat de sumar majories. Si hi ha coalició, entenc que el candidat seria de Ciutadans perquè tenen més diputats ara mateix. És que primer les decisions s'han de prendre una a una. Primer hauríem de veure si fem coalició. Si n'hi ha, jo dic, posem-nos en política ficció. Jo crec que la coalició, si es fes, el candidat hauria de ser el millor, la millor persona, qui fos, independentment de les sigles del partit. D'acord. Ho seria vostè, per exemple? Bé, si vostè em proposa, jo no ho rebutjaré. Si anessin separats, el candidat del Partit Popular seria Alejandro Fernández? Sí, això sí. A més, ho diu els estatuts del partit, que és una cosa que fa que sigui més còmode. El president del partit a Catalunya és el candidat a les autonòmiques. T'estalvies molts problemes. I en el cas que vagin en coalició, que això ja ha quedat que l'acabo estant estudiant i es veurà qui seria el candidat, però si s'hagués d'escollir el candidat que fos a Ciutadans, vostè creu que millor candidat que Rizosa o que ho hauria estat Lorena Roldán? Jo, francament, els hi tinc apreci als dos. No diré que són els líders del mundo libre, com deia aquell, però, francament, més indiferent. Ho dic perquè de vegades han sortit interpretacions dient que el canvi s'havia fet en clau de coalició. Jo, en fi, no crec que sigui aquesta la qüestió. És un afer intern d'ells i no és un tema que sigui de la nostra incumbència. Veurem a Cayetana Álvarez de Toledo fent campanya amb vostè? Cayetana Álvarez de Toledo és diputada per Barcelona. Demà mateix ha convocat els mitjans per fer una declaració a Colom, per parlar a la víspera del 12 d'octubre, i per tant nosaltres tenim diputats, ara mateix pocs, tant al Parlament com al Congrés dels Diputats, però evidentment tothom ha de sumar i tothom ha d'ajudar. Sara, comencem amb tu. Bona nit, senyor Fernández. Jo voldria recuperar aquest trajecte posant el retrovisor electoral del que han estat els darrers anys del Partit Popular a Catalunya, no només aquests 4 diputats de l'any 2017 al Parlament, sinó també a les eleccions de l'any passat, doncs a l'abril un diputat, a les eleccions municipals del mes de maig, si no recordo malament, 67 regidors, però cap alcaldia, a les eleccions del 10 de novembre, 2 diputats,
I al final, per l'altra banda, el que ha passat és que sí que s'han anat mantenint al llarg de les darreres convocatòries electorals un 55% de l'electorat que vota partits que són partidaris de resoldre el conflicte a Catalunya a través d'un referèndum. Al final, de totes les opcions que es posen sobre la taula per resoldre aquest conflicte, cap altra aplega més suport que la celebració del referèndum. I em cenyeixo els resultats electorals perquè, diguem-ne, que són les dades que són indiscutibles, però és evident que hi ha altres enquestes doncs, que diuen que aquest suport encara és més majoritari. Clar, això es tradueix en 78 diputats al Parlament, que és una majoria incontestable, i una impossibilitat per part dels que no són partidaris del referèndum de generar una alternativa. Jo no sé si això el fa pensar que el Partit Popular ha de revisar la seva estratègia, que fins ara, diguem-ne, que s'ha basat en demanar l'independentisme doncs, que no executi el seu projecte perquè s'ha de cenyir a la legalitat i recórrer als tribunals cada vegada doncs, que han intentat doncs, executar el seu projecte o defensar-lo d'alguna manera amb la força de la qual disposa. No creu que el Partit Popular hauria de revisar la seva estratègia perquè la que ha seguit fins ara l'ha acabat arraconant encara més al Parlament de Catalunya i l'impossibilita fins i tot articular qualsevol altra alternativa? No, és tot el contrari. Només li poso un petit matís al trajecte que ha descrit en part bé. Les darreres eleccions de novembre el que sí que marquen és un punt d'inflexió perquè és la primera vegada en anys que el Partit Popular torna a incrementar vot. Concretament un 40% del vot a les darreres eleccions. Sí, 280.000 vots. 280.000 catalans van votar el Partit Popular, que ja és una xifra gens menyspreable. Segona qüestió, ha sortit la del CEO, però també han sortit d'altres millors pel Partit Popular. Totes les enquestes ens situen en possibilitat de doblar els nostres resultats. Això ho dic perquè no és veritat, hem viscut una etapa molt, molt complicada, fins i tot s'ha especulat amb l'eventual desaparició del Partit Popular a Catalunya, això està superat i estem recuperant la confiança de molts catalans, 280.000 a les darreres eleccions, i que tot indica que continuarem creixent. Per mi, la manera de créixer és exactament el contrari del que amb tota la bona fe del món m'ha traslladat vostè. Si nosaltres per créixer el que hem de fer és copiar els nostres adversaris, ho sento, però aleshores tanquem la parada i ens fem dels adversaris. Nosaltres el que hem de fer és refermar la nostra proposta política, el nostre projecte polític. Nosaltres vam sortir molt erosionats del procés separatista quan estàvem al govern, bàsicament per una raó, ja sé que és una mica allò que es diu de brotxa gorda, però és una descripció que crec que pot encaixar, i és la meitat de la població catalana creu que vam ser molt agressius i l'altra meitat de la població catalana creu que vam, en fi, ser massa tous o que vam deixar que les coses arribessin massa lluny. Això ens va situar davant de Ciutadans, que era un competidor, amb una posició d'inferioritat electoral, però això s'està superant. Jo crec que el Partit Popular ara mateix, a més, en solitari representa també una cosa que s'ha perdut a Catalunya, i amb això acabo, que són les polítiques de centre-dreta. Avui en dia la CUP té un problema com nosaltres, que el seu resultat electoral és 4 diputats com el nostre, molt dolent. Però sí que els reconec una victòria, i és que tothom, fins i tot a Junts per Catalunya, que se suposa que eren el centre-dret liberal conservador, parlen com si fossin cuperos. Per tant, crec que aquí nosaltres tenim un espai per créixer i és recuperar la lliure iniciativa individual, el respecte a la propietat privada, valors, la llibertat educativa, coses que històricament han estat qualitats catalanes i que s'han anat perdent. Marcos. Sí, parlava de que, efectivament, abans de l'enquesta del CEO, que existien altres enquestes, però totes acostumen a coincidir en un fet, que és que les formacions independentistes tornaran a tenir majoria al Parlament i una sensació com que l'electorat constitucionalista està una mica adormit. Penso, li poso per reinterpretació seva, per suposat, que existeix la percepció de que l'independentisme a les properes eleccions no es produirà una via unilateral, una independència per la via unilateral. Aquesta via unilateral està com desactivada. La conseqüència de tot això ha estat que l'electorat constitucionalista, penso, està una mica adormit. Té aquesta sensació i que, per tant, és el gran problema del PP i de les altres forces constitucionalistes, que les properes eleccions l'electorat desaparegui perquè es queda a casa. El que explica vostè és cert, i de fet el mateix CEO
crec que encertaré les dades, però és possible que amb el percentatge m'equivoqui amb alguna cosa, si ho faig demano disculpes, però diria que deia que el 41% dels catalans donen suport a la independència, que era la xifra més baixa en la darrera dècada, però que només el 14% dels catalans la creia possible. És a dir, la desitjava el 41, però només el 14 la creia possible. Això encara és més estès en l'àmbit constitucionalista. Efectivament, és així. Una altra dada és que, baixant el nivell de suport a la independència, tot indica que baixaria la participació i que aquesta baixada de la participació seria gent que va votar circumstancialment en unes eleccions autonòmiques fa 3 anys, que mai no vota les autonòmiques i que és gent que en aquell moment, ho podem dir clarament, va votar Ciutadans. Bé, nosaltres el que hem de fer és tornar a il·lusionar aquella gent. És veritat, jo sempre explico i no tinc cap problema de dir que Ciutadans, entre el moment de la seva fundació l'any 2004 i la seva victòria electoral l'any 2017, durant 13 anys fan un recorregut exemplar de ser un partit residual a ser un partit guanyador. Però també ho van llançar a la brossa 2 mesos després de guanyar les eleccions. I ara mateix és veritat que, de la mateixa manera que en l'àmbit separatista hi ha una mena de buit de lideratge, també en l'àmbit constitucionalista s'ha de substituir un lideratge que havia estat fort per part de Ciutadans i que tot indica que s'ha esvaït. Pablo. Sí, vostè amb la conversa, bona nit, amb la conversa amb la Cristina destacava doncs, que amb el president Torra ha col·laborat de forma lleial quan ha calgut durant la pandèmia. No, jo no he dit això. Ah, durant la pandèmia sí, crec. No, he dit durant després li matiso, durant 2 setmanes, que van ser meravelloses, però van durar poc, com les coses bones de la vida. En tot cas, aquestes 2 setmanes ja al mes de març, jo sí que recordo el mes de gener, quan el president va perdre el seu escó perquè el Tribunal Suprem va ratificar la pèrdua, vostès van dir que anirien als tribunals per usurpació de funcions si el president es mantenia en el càrrec, i recordo fins i tot que van dir que Pedro Sánchez acabaria als tribunals si s'hi reunia amb el president. Veient el que ha passat després, jo no sé si vostès van gesticular més del compte en aquell moment, el mes de gener, o si vostès mateixos han prevaricat tractant Quim Torra com a president quan no ho era, segons les seves pròpies tesis. És que jo, francament, si és capaç de trobar una declaració meva en aquests termes, li donaré la raó, però és radicalment impossible. Jo sempre vaig dir, i a més, ho sé perfectament, fil per randa, el senyor Torra ha perdut la condició de diputat, però la condició de president de la Generalitat haurà de ser el Tribunal Suprem, perquè hi ha un recurs, qui es pronunciï. Si algú del meu partit ho va dir en termes contraris, és evident que es va equivocar. Però jo sempre ho he tingut molt clar i en aquest sentit tinc la consciència molt tranquil·la perquè ho vaig mantindre en tot un moment. Aquí està desacreditant Pablo Casado, que va ser qui va dir, qui va anunciar aquesta querella per usurpació de funcions. I de fet, recordo, en una sessió de control vostè mateix, el president li va dir, ah, que bé, m'està tractant vostè de president. I vostè va dir, no, jo en cap moment l'he mencionat a vostè, jo em referia al senyor Aragonès, que és qui ara exerceix de president. Efectivament, sí, perquè és una cosa que es diu ironia parlamentària. Sí, però... Que a mi m'agrada molt fer-la servir, perquè ell, bueno, doncs mira, va intentar colar aquell gol, però no li va acabar de sortir bé. Però estem parlant dels mesos previs a la pandèmia, eh? Sí. Vostè no el reconeixia com a president. No, és que tornem a dir-ho, jo no el reconeixia com a president. Evidentment que no, des del punt de vista polític, però ho era perquè estava allà. I les querelles que va plantejar el Partit Popular? Les que va presentar el Partit Popular, per cert, van sortir bé, que era la que el va deixar sense l'escó, perquè consideràvem que, per compliment de la llei electoral, havia de deixar el seu escó. Vostè, per tant, no recorda el Partit Popular amenaçant doncs, amb aquesta querella per usurpació de funcions, amenaçant Pedro Sánchez amb querelles si s'hi reunia, això no ho recorda? No, jo no he dit que no ho recordi, dic que jo no ho vaig dir. El seu partit, sí. Algú del meu partit, sí, i es va equivocar. Algun líder, fins i tot. Sí, i es va equivocar. La gent encerta i s'equivoca. Jo també, eh? Jo també. Laura. Hola, bona nit. Hola. Jo torno amb la qüestió de l'aliança constitucionalista que reclama Ciutadans amb el PSC i amb el Partit Popular. PSC i Partit Popular han dit que aquesta aliança 3 és impossible, però vostè, respecte a aquesta aliança amb Ciutadans, ha anat també variant el seu criteri, perquè si bé impulsava una possible coalició sota la marca Catalunya Suma amb Ciutadans, últimament deia que això, que aquesta possible aliança li generava dubtes. El meu dubte, respecte a aquest canvi de criteri és el següent. Això es deu, aquest canvi de criteri que vostè ha anat tenint respecte a aquesta coalició, el fet del que li pot generar angoixa, el fet que el seu electorat més extrem, més ancorat a la dreta, pugui entendre una aliança amb Ciutadans, que ara mateix té en el Congrés dels Diputats un paper possibilista, negociador amb el PSOE, que es pugui entendre com un gir cap al centre per part del Partit Popular i que, per tant, el seu electorat, que ha contingut el Partit Popular, l'electorat més d'extrema dreta, se'n vagi cap a Vox, faci el salt cap a Vox? No, a mi el que m'inquieta és que les coses sumin.
El que vull és que l'endemà de les eleccions el major nombre de diputats constitucionalistes estiguem allà. I en el cas concret, quan nosaltres vam fer la proposta de Catalunya Suma, ho fèiem en un moment en el que eren unes eleccions generals, que el Partit Popular tenia la possibilitat de guanyar-les i que enteníem que es podien perdre vots a l'hora de sumar. Fins i tot vam arribar a oferir el número 1 de Barcelona a la senyora Inés Arrimadas. És el mateix esquema que funciona, per exemple, a Navarra, amb la nostra coalició amb Unión del Pueblo Navarro, que és un partit que guanya les eleccions i que, per tant, amb la suma del Partit Popular, que és més petit allà, el que fa és garantir la seva victòria. Era l'esquema que nosaltres teníem molt clar per a les eleccions generals. El que passa és que la política es mou. I és evident que Ciutadans, en el primer, va sortir Albert Rivera, va tenir una davallada electoral espectacular a les darreres eleccions generals. Per tant, allò que podia servir fa un any, potser ara, ho estem estudiant, ja no ajuda tant a sumar. Per tant, no és tant una qüestió... Jo intento no fixar-me massa en els adversaris, si pujarà un o no, sobretot si som capaços de traslladar el nostre missatge i de fer-ho el millor possible. Si no té res a veure amb la possible irrupció de Vox al Parlament. No, perquè això és una cosa que haurà de decidir la ciutadania de Catalunya i que nosaltres haurem de respectar el seu vot si això es produeix. Al final la gent és lliure. La meva obsessió no és ni Vox ni Ciutadans, la meva obsessió és traslladar el missatge del Partit Popular i anar creixent. Sense miracles, perquè miracles a Lourdes, però sí de manera sòlida i és el que fa temps que estem consolidant i és el que assenyalen les enquestes. La sensació és que la primera experiència que va haver-hi de Ciutadans PP a Euskadi no va funcionar gaire bé. Bé, la realitat és que per això en política 2 i 2 no sempre són 4. I en una situació sí, en una altra no. Per tant, la coalició electoral és un sistema molt concret que s'ha de valorar amb molt de rigor. Anem amb la Pilar, que ha estat allà, no sé, ha estat prou tranquil·la, trobo. Home, anava escoltant. No, a mi hi ha coses que em diverteixen bastant. Per exemple, aquesta necessitat de dir-se constitucionalistes. Són espanyolistes, vostès són espanyolistes de tomo y lomo, dels de veritat, dels que ens foten la bandera per tot arreu, dels que quan tenen una pandèmia es rodegen de banderes espanyoles, que ens recorden tots els dies que som espanyols. Vostès tenen una concepció ultranacionalista de l'Estat. El que passa és que com tenen l'Estat es nota menys. I s'han quedat, han monopolitzat el concepte constitucional, que era molt més ampli i segurament molt més tolerant del que vostès crec que representen. Però jo, clar, anava escoltant-lo, i també m'agrada molt com juga amb el 40% vol la independència, facin un referèndum, veurem qui vol la independència i qui no. Facin un referèndum i posi el seu model a Catalunya, aquí, per votar-lo, a veure quanta gent el vota. Però en qualsevol cas, mentre l'anava escoltant, pensava, hem tingut uns joves aquí que han patit una situació repressiva terrible. M'agradaria saber si quan vostè se'ls mira a la cara, o si en tingués ara la Tamara Carrasco i la mirés a la cara, com se sentiria o què li diria? Perquè vostè pertany a un partit i presideix un partit que ha liderat la repressió i que a més l'ha liderat amb orgull i que forma part d'un partit que està a favor de la Porellos i que la presidenta del Parlament de Catalunya estigui 10 anys a la presó i està a favor, a més, que hi hagi hagut una policia política liderada per un ministre que devia ser en aquell moment, suposo, amic seu, ara no ho sé, i es deia Fernández Díaz. I ha estat a favor completament que a Catalunya, cada president que han volgut tenir no hagi pogut tenir-lo. Un el tenim a l'exili, els altres els tenim a la presó. No sé per què vol ser president de Catalunya si no li agrada aquest model de país. El que volen els ciutadans de Catalunya no és el que vostè vol. Vostè forma part d'un partit que territorialment només té una alcaldia de 900. Potser m'equivoco i en té 2, eh? Tenim 2. Deixem acabar. En té 2. Oh, 2 de 900. És a dir, en el territori no existeixen. I des de la perspectiva nacional de Catalunya, jo la nació per mi és Catalunya, des de la perspectiva nacional el seu model no li compra als ciutadans. I tanmateix vostès guanyen amb les togues i les porres el que no guanyen a les eleccions. A veure. Miri, com bé sap vostè, jo em dedicava abans a la política a Tarragona, i ara que parla de la representació que té el Partit Popular, jo he tingut nits electorals molt alegres, com una època no massa llunyana que érem capaços de guanyar o quedar segona força en diferents contestes electorals, i després, efectivament, com diu vostè, hem tingut una etapa molt dolenta que la gent a Catalunya ens ha deixat de votar. Doncs bé, també li dic una cosa, ho dic de cara a l'actitud amb la qual jo he d'afrontar aquest, perquè li dic, la faré servir a vostè d'exemple, perquè fins i tot el meu pitjor resultat, el pitjor,
és infinitament superior al que va treure vostè quan es va presentar pel Partit de la Independència. I aquí la veig donant lliçons i optimista. Per tant, si vostè dona lliçons i optimista i va treure un resultat molt pitjor que el meu... Què m'agrada? Deixi'm parlar, si vostè amb un resultat molt pitjor que el meu ve aquí, em dona lliçons i està optimista i cofolla, doncs què no faré jo? Jo estic orgullosíssim de ser del Partit Popular i de defensar els meus valors i la manera que nosaltres tenim d'entendre Catalunya. No m'ha respost cap pregunta. Que és tan respectable com la seva. Que és tan respectable com la seva. Un moment, Pilar, deixem que acabi i llavors li tornes a fer la pregunta per si no la sentim. És que m'ha fet 7 preguntes i un interrogatori. Quina és la que vols que contesti? Quina vol que contesti? Mira, li diré, sí, mira, hi ha una important. Miri, a les persones que han sortit abans no tindria com, faig a vostè ara mateix, mirar els ulls amb tota la confiança i dir, l'estat de dret funciona. Perquè són persones absoltes, primer. Segona qüestió, els 288 Mossos i Guàrdies Civils i policies ferits, 20 d'ells d'extrema gravetat, 2 a punt de perdre la vida, això que va ser una imaginació d'una nit d'estiu. És que aquí sembla que aquí no va passar res. Centenars de milions d'euros de destrosses a Barcelona. I aquí es fan uns reportatges com si tothom fossin... En fi, que això va ser una imaginació. No és veritat. Segona qüestió, l'estat de dret funciona. I la prova més evident és que també pot tenir errades. Abans ho deia el senyor Pardeiro, que evidentment la policia s'equivoca, que de vegades els jutges s'equivoquen, que hi ha sistemes de compensació per aquest tipus d'errades, danys i prejudicis. Hi ha molts sistemes, però que l'estat de dret funciona, perquè si aquestes persones, el jutge, com s'ha explicat abans, consideraven que eren innocents i que els informes de la Guàrdia Civil no eren prou aclaridors com a prova, doncs estan al carrer. Això demostra que l'estat de dret funciona. No ens podran fer creure que al final resulta que els Mossos són fatxes també, la Guàrdia Civil fatxa. Jo trasllado un reconeixement a Mossos, Guàrdia Civil i policia per la feina que han fet a Catalunya en els darrers temps. I ara li repeteixo. Amb molt d'orgull, senyora Rahola, amb molt d'orgull. Sí, jo li dic, primera, jo no li he donat cap lliçó. Pilar, un minut, és que hem de dar l'Alejandro i hem de la meva opinió. I vostè, jo li he donat la meva opinió, i vostè segurament per incomoditat ha necessitat fer un atac personalitzat. Jo no li faré. Estic molt còmoda. Jo li repeteixo el que li he dit, perquè és el que penso. Vostè vol ser president d'un país que no li agrada. A mi m'agrada. No li agrada. A veure un moment, Pilar, vostè vol ser president... No, però deixem-ho. I aquesta és la resposta que no dona. No li agrada gens. Perquè no el vol català, vostè el vol espanyol. No li agrada. M'agrada com és. Gens li agrada. Però vostè creu que només pot agradar d'una manera. I la prova és que no té resultat. Perquè és un esperit totalitari. Pilar, un moment. El seu esperit és totalitari. Senyor... Vostè creu que només hi ha una manera d'estimar Catalunya. Doncs no... Torna a atacar personalment, que fotut està, eh? És impossible. Catalunya sencera no serà mai com vostè. Tampoc com jo, però com vostè no. No li agrada aquest país. Sí que m'agrada. Quatre presidents que no. Pilar, sisplau. Sí que m'agrada. Ja li hem fet la pregunta i ha contestat. Senyor Fernández, anem a l'Alejandro. No, no ha contestat. Sí que t'ha contestat. Gent. Va ajudar l'Alejandro. Bona nit. A veure, jo tinc una frase que és que hi ha tantes Catalunyes com catalans. Efectivament. O sigui, absolutament. I tot és qüestió de percepcions i sabem que no coincidirem amb les percepcions. Però jo tinc una com català i com molts catalans, és que des que Puigdemont va ser president, m'estic llegint el llibre, on diu que ell va arribar per fer la independència, i a més ho diu clarament, i ho deia des del 2016. I a mi la pregunta és que jo vull entrar una mica més en temes de gestió, perquè és que parlem de coses que al final els ciutadans el que volen és que el país, que els governs gestionin. Tant aquí com a Madrid, a tot arreu. I a mi la meva pregunta és, realment aquesta percepció que jo tinc com català de que els governs de Puigdemont i Torra han prioritzat altres coses i que el Parlament de Catalunya realment, la meva percepció també és que han fet lleis per confrontar-les al Constitucional, que no podien fer i que sabien ells que no podien fer i que presentaven perquè el Constitucional li tombés perquè no tenien les competències. Aquesta percepció m'agradaria saber quina és la de vostè? O sigui, realment no s'hi han prioritzat com governants la gestió del dia a dia de Catalunya i només s'han dedicat a fer el procés? Sí, i fins i tot encara pitjor. I és que la gestió que hi ha hagut, que ha sigut poca i dolenta,
el que ha agafat és la inspiració que deia abans, una inspiració bàsicament de la CUP, de la seva ideologia. És a dir, hi ha hagut un acord basat en la necessitat d'una majoria parlamentària, la independència no arribava mai, però la CUP es quedava. I es quedava i es notava. És a dir, ara mateix Catalunya té una legislació que és una autèntica agressió a la propietat privada, als propietaris catalans, té una legislació que s'està convertint en un autèntic atac a la llibertat educativa, per cert, a la escola diferenciada també, que de manera, lo cortés no quita lo valiente, la senyora Rahola, que ha defensat brillantment l'educació diferenciada en moltes ocasions, i és així. Doncs això també s'ho han carregat. Han convertit Catalunya en la comunitat espanyola amb més càrrega fiscal. Per tant, quan jo dic que ara, evidentment, el debat sobiranista continuarà damunt de la taula, però que nosaltres, com a Partit Popular, tenim una oportunitat de reconnectar molta gent perquè tenim una proposta econòmica i social en l'àmbit del centre-dreta, que ara mateix defensa en solitari a Catalunya, jo estic convençut i crec que aquest serà el camí perquè nosaltres recuperem espai polític. Senyor Alejandro Fernández, no hem parlat de Kitchen. El sumari de l'operació diu que el 2017 estaven intentant-se muntar una segona operació a Catalunya. Vostè n'estava al cas? En sabia res? Jo la veritat és que no, com es pot imaginar, què he de saber jo? Jo l'únic que sé és que, evidentment, hem d'esperar el que digui la justícia. I si la justícia confirma algunes de les informacions que han aparegut, doncs, evidentment, el partit haurà de prendre decisions. Però, de la mateixa manera que abans hem parlat de persones que no se'ls va respectar la presumpció d'innocència, crec que tothom, en aquest cas, ha de tenir presumpció d'innocència d'un costat i de l'altre. I si després aquestes persones són absoltes, com s'ha explicat abans també, respectar aquesta absolució i no donar per fet que són culpables simplement perquè van aparèixer unes informacions, que aquestes informacions de vegades no són proves suficients per condemnar algú. Més enllà que es demostri o no, quan això passi, que entenc que ara vostè diu que s'ha de dir, però a vostè quina opinió li mereix el fet que es puguin crear operacions d'estat d'aquestes característiques des dels estaments de l'estat? Home, conceptualment, una autèntica barbaritat, és a dir, qualsevol govern faci una... Però una cosa és que conceptualment et sembli una barbaritat i una altra cosa és donar per fet que això existia. Això hem d'esperar... És que, clar, portem tot el dia o tota la nit defensant que s'han de respectar les presumpcions d'innocència de les persones, totalment d'acord, que s'han de respectar els terminis judicials, totalment d'acord. Ara, resulta que quan els temes afecten el Partit Popular, aleshores no s'ha de respectar la presumpció d'innocència, s'ha de donar per fet tot el que apareix als mitjans de comunicació. Home, demano una miqueta de justícia i d'equitat a l'hora de valorar les coses d'uns i dels altres. Acabo. El mes de juliol vostè li va cantar una cançó de Manolo Escobar des del faristol, el president Torra, al Parlament. No sé si ha parlat amb ell personalment d'ençà de la seva inhabilitació. No, des de la seva inhabilitació no. Però la meva relació amb ell, assumint, evidentment, ho he dit públicament, que com a president de la Generalitat m'ha semblat un desastre... No l'ha trucat? Ha sigut cada vegada més cordial en lo personal, per diferents episodis familiars d'ell i meu. Després no he parlat amb ell des de la seva inhabilitació. Si me'l trobés o em truqués, jo encantat de la vida, cap problema. Jo, des del punt de vista personal i a la seva família, els hi desitjo el millor de la vida. Això sí que ho tinc clar. Senyor Alejandro Fernández, gràcies per haver vingut aquesta nit al Fax. Moltíssimes gràcies. Digui-li a Pablo Casado que si mai ve a Barcelona, que aquí el convidem, també. Vull dir, que costa molt. Si no hi anem a Madrid, quan puguem anar a Madrid, quan es pugui anar, convenci'l. No, cap problema, ho intento. Vostè ha estat bé aquí, avui? Sí, la veritat és que sí. Faci-ho extensible. En mi salsa. No, ho dic perquè nosaltres convidem sempre a partits polítics de tots els colors i, escolti, ens costa molt que vinguin. Bueno. Digui. Cada vegada que em convidin, jo aquí hi seré. Molt bé. Gràcies, senyor Alejandro Fernández, per haver estat aquesta nit, com deia el Fax. Pilar i Alejandro, preparats per discutir-vos? No, discutir-vos. O abraçar-vos, no sé com acabarà això aquesta nit. Tinc el rellotge preparat per vosaltres, eh? Com és avui. Un model nou. M'ha regalat el seu últim llibre dedicat i m'estima. És veritat. Li tinc molta estima. O sigui que no ens discutirem, no? No, sí, ens discutirem. Bueno, sí, ens discutirem, però no ens barallarem. Alejandro, que tingui carinyo no vol dir que et vulgui donar la raó, eh? No, ja ho sé. Saps què pots fer? Convidar-lo al teu canal de YouTube. Ah, oh, sí? Ja l'he vist. Ara ens explicaràs aquest canal de YouTube que has posat en marxa aquesta setmana. Ha començat fort, forta. Uns anuncis i tornem amb la Pilar i Alejandro López Fonte. He saludat el rei, he saludat el senyor feudal. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, Atenea Carter i Groove Collective, és així, no? Exacte, sí.
són la banda que ha donat el tret de sortida al 39è, crec ja que és, no? Festival de Jazz de Terrassa. Quin bon rotllo, després de lo del PP. Ai, sentir-vos, quina alegria. No, i a més a més, quina veu. Això de la música en viu, Cristina, és fantàstic. Estem encantats de fer-ho. Poder-te sentir tant de prop i amb aquesta veu tan magnífica. Estàvem així. Una alegria. Ho has vist, no? Que estàvem tots així o no? Jo els he vist allà, dic, mira-los, eh? Està a López Holder, també, eh? Ja, a les 12 i picos, clar que sí, molt bé. Era molt difícil, eh? Perquè no tenia el ritme, perquè és que tenia un swing molt maco. Saps què és això que han fet? The Frim Fram Sos. Eh que sí? Sí, sí, sí. Explica-li a la Pilar què és el Frim Fram. Frim Fram Sos és una cançó que va popularitzar el Nat King Cole, no sé si el coneixes. Sí, home, sí. Home, sí. Sí, sí. T'agrada el jazz, Pilar? Sí, sí. No, no, el jazz em costa. Vale. Però el swing així sí, no? Exacte, és a dir, el jazz... Si tu ets més bailonga, no? Quan tens amics que els agrada molt el jazz i et posen el jazz aquell molt pur, i a mi em costa molt, reconec que jo soc molt de música clàssica i el jazz em costa molt. Ara, això m'ha agafat un bon rotllo que hasta que s'ha abraçat... No. No l'hagués abraçat. Perquè no podem ara, perquè no podem. A l'Alejandro Fernández. A aquest Alejandro encara, l'altre em sembla que no, tant no haguéssim arribat. De fet, al Festival de Jazz tenim molta varietat de jazz, o sigui que tenim 160 artistes, 27 actuacions, o sigui, tenim molta varietat, segur que alguna cosa t'encaixa. Fins quan esteu? Fins quan hi ha el Festival de Jazz? Doncs mira, fins al dia 31, vam començar el dia 8 d'octubre i acaba el dia 31. I res, doncs, bueno, ha sigut així molt característic aquest festival perquè en realitat estava programat per la primavera, es va anul·lar just el dia que s'estrenava, es va anul·lar pel tema del Covid i bueno, l'organització ha fet una feina impressionant per tirar-ho endavant i bueno, hem actuat nosaltres amb aquests musicassos que porto aquesta nit. Hem actuat i bueno, hi ha grups superinteressants que heu de veure. Escolta, Atenea, tu ets vocal coach en un canal de YouTube. Mira, Pilar! Ja ensenyes... Et buscaré. No, però ensenya a cantar. Vols que t'ensenyi a cantar? No, no, jo soc com una calàndria, jo no podria. A veure, jo, Pilar, a veure, clar, jo soc molt youtuber, vull dir, a mi m'agrada molt el tema YouTube. I jo he vist que has estrenat un canal ahir. Ahir. És que havia de saludar aquell senyor que venia de Madrid, aquell que era el senyor aquell feudal que venia, l'havia de saludar. Per això el vaig començar ahir. El rei. Em sembla que sí que és rei, sí. I compte de Barcelona, també. Sí, no, no, s'ho queden tot. Escolta'm, llavors, Atenea, tu què fas? Ensenyes a fer classes de cant? Sí, jo faig entrenaments vocals, que se li diu. A youtubers? No, no, bueno, a tothom. A tothom, però ho fas a través de YouTube? Ho faig, o sigui, a YouTube dono consells gratuïts per tothom i tal, i després faig classes online, també. I bueno, doncs jo no sé, a veure... Jo, això que t'hagis adaptat a YouTube em sembla com supermodern, eh? És l'últim que li faltava a la Pilar, tenir un canal de YouTube. Jo he pensat, dic, a veure, ja estrenant el canal, no sé si t'agradaria cantar alguna cosa amb nosaltres, tot i que sigui un trosset. Ara? O sigui, jo crec que t'has d'animar a cantar alguna cosa amb nosaltres amb aquests músics, sí o no? Sí o no? Alejandro, no, jo necessito... Déu no m'ha donat aquest do, diguem-ne. Per això mateix, ho fem ara i així dono un parell de consells. De veritat, em podries aconsellar com respirar bé, que parlo molt de pressa i tal, però cantar... No, perquè després no sé si es veurà amb cor d'enfrontar-se a Alejandro. No, és que la música i jo anem per camins diferents. A la dutxa, a la dutxa. A la dutxa. Cantes a la dutxa. No, no, perquè si es calenta l'aigua es posa freda. En fi, Atenea. Un altre dia queda pendent. Atenea Carter i Groove Collective. Ostres, aviam si ho dic bé, això. Gràcies per haver estat aquesta nit en directe. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I haver-nos pujat una mica de swing. Felicitats, eh? Gràcies. Vinga, cuideu-vos. I la cultura, a veure si se'n surt bé, eh? Sí, que la cultura és segura. Recordeu-nos que hem de fer-ho segur. Gràcies. Vinga, va, anem a la Pilar i a l'Alejandro. Avui m'han posat això, que és digital. Espera't un moment, així. Ja tinc amics de YouTube. Veus? Ja som youtubers. Veus que bé? Qui et fa de càmera, el Robert? No, jo. Un trípode, res, no necessito ningú. N'ensenyarem un tros, però abans hem de fer... Faràs convidats o només tu? Alguna vegada portaré convidats, sí. Va, anem al tema que ens ocupa i després... I després parlem de la youtuber. De la Pilar youtuber. Escolta'm, va, que... Tot i que l'Alejandro és de l'Espanyol... Sí. Avui parlarà del Barça. A veure, què passa amb l'Espanyol? No, vull dir que avui parlaràs del Barça. El dia que no... Si desapareix el PP, què farà la Pilar? Perquè contra el... El Carles Rovira ho va dir. Contra el PP s'hi vivia mejor. T'asseguro que jo seria molt feliç sense el PP. No, no, que no seria... Molt feliç, eh? Tot és culpa del PP. Bueno, dels nostres mals en té una part molt considerable, certament, sí. Bueno, d'acord.
Parlem de què? Vols parlar? No, parlem una mica de la situació que està... Si és de l'Espanyol, perquè... Sí, però això ho he dit. No, però escolta'm, està seguint, suposo, tot el que està passant amb la moció de censura, les butlletes, les proves grafològiques que hi ha hagut i que tot això s'ha portat a la Guàrdia Civil, concretament al tinent coronel Baeza, alias Tácito. Per tant, parlem d'això, exposes i anem. Ah, jo? Jo he exposat? A veure, mira que m'ho han explicat dues vegades. O sigui, aquí la qüestió que és que per què han anat al Baeza? No, no, que exposis tu una mica com ho estàs veient. Com la Pilar, jo també avui he estat fent trucades, no? A veure què passava, perquè jo soc de l'Espanyol, no estic seguint el dia a dia. Sembla que aquí hi ha dues coses. Una és la validesa d'aquestes signatures i que el Barça detecta que hi ha moltes d'aquestes paperetes que estan com digitalitzades, o sigui que la signatura que surt a la papereta és exactament igual a la signatura que surt al DNI, que això grafològicament no pot ser que tu facis la teva firma exactament en un paper com la tens al DNI. Llavors, a partir d'aquí, sembla que van haver-hi fa dos anys algun tema d'abonaments, de problemes un dia contra el Madrid, que hi havia abonaments fals, també suposo que hi havia... I això, per això el Barça ho porta a qui ho està investigant. Això és el que jo sé. T'ha sorprès que ho hagin portat a la Guàrdia Civil? No, perquè ho estan portant a qui ho porta. Si la Guàrdia Civil és la que està investigant sobre això, i ells pensen que l'indici és el mateix, doncs ho estan portant allà. I és igual que sigui la Guàrdia Civil com que sigui una altra. I després hi ha més coses. De cap de les maneres. Hi ha més coses. De cap de les maneres. Hi ha més coses. Les exposes ara o deixem la Pilar exposar? Bueno, la Pilar, sí. Vinga, Pilar. Primer, permetem dir que, com que soc culer, jo seria incapaç de fer un debat sobre futbol, perquè això sí que no hi entenc en absolut. Te'n farem fer un dia sobre l'Espanyol. Sobre l'Espanyol. Home, no, avui que l'Alejandro està fent-lo sobre el Barça, el faràs tu sobre l'Espanyol. Però jo crec que debatem sobre temes col·laterals, perquè el tema de l'esport jo realment no m'hi veuria capaç. Però sí que tinc un sentiment culer molt profund des de sempre, soc dels que s'emocionen, es neguitegen, pateixen, en fi, tota l'amalgama, diguem-ne, de sentiments. I avui estic profundament avergonyida amb la Junta del Barça. I profundament avergonyit, senyor Bartomeu, a vostè mateix li dic, profundament avergonyit amb el seu paper. Em resulta repugnant, profundament repugnant, que la Junta Directiva del Barça porti una qüestió que, a més, la fan per guanyar temps, perquè saben que la tenen perduda i saben que és l'única manera que tenen d'anar allargant el procés i anar-se quedant, ja direm per què després. Però portar-la al senyor Pedro Baena, que és el responsable d'haver creat totes les instruccions i d'haver liderat tot el procés del jutjat del número 13, que tu vagis, la institució del Barça, se'n vagi a picar la porta de la Guàrdia Civil i a picar la porta d'un senyor que es deia Tácito, que deia barbaritats de tots nosaltres en els xarxes socials i que, a més, és responsable d'haver fet fins i tot instruccions que volien destruir carreres polítiques. Ja n'hi ha prou. Què fa, senyor Bartomeu? Què fa? És que no... Perdona'm, Alejandro, li dic amb ell, no t'ho dic a tu, que no en tens cap responsabilitat. Perquè... I després es treuen la màniga... No, és que com que la Guàrdia Civil tenia una cosa pendent, investigava un tema de doblatge de carnets, etcètera, el portem aquí. Però és que és el mateix. Perdoni, primera. No, el mateix no en té res a veure. No han presentat cap prova per dir que tingui cap vinculació. Per què el Barça porta, per què la Junta, aquesta directiva del Barça, porta la Guàrdia Civil aquest tema? Per què? Per tres motius. Ràpids, eh? El primer motiu, perquè s'esperaven que la Guàrdia Civil, com que té aquesta fama d'arribar i entrar en els llocs i agafar-se els papers i controlar-ho tot, s'esperaven que anessin en el despatx de la gent que estava portant la moció de censura i es quedessin tota la documentació i paralitzessin la moció. Primer punt. Per això se'n van a la Guàrdia Civil, perquè diuen, aquests ja veuràs què fotran. Segona, perquè, home... És evident que els candidats que volen ser presidents del Barça, dos d'ells com a mínim, tenen un fort tarannà nacionalista i independentista. I home, és una mica posar-se medalles a la banda espanyola. I el Bartomeu necessita... I la tercera i darrera, perquè sense cap mena de dubtes necessiten, amb els números tan tremendos, la paraula la dic així, tremendos, la paraula de l'antiga,
amb els números tan terribles que té en aquests moments el Barça, necessiten guanyar temps i arribar fins al mercat de Nadal, arribar fins a finals d'any, per intentar blanquejar una mica i netejar una mica, perquè si no se'ls caurà la cara de vergonya per tot arreu. I per això se'n van a la Guàrdia Civil. Finalment, Alejandro, si volien portar-ho amb un cos policial, podien anar als Mossos. Ah, però no, clar, perquè com els Mossos estan portant el Bartogate, o Barçagate, jo li diria Bartogate, que és aquest afer en el qual van estar creant fake news per insultar independentistes i per perseguir allò opositors a la Junta, i per vendre's una seva pròpia imatge. I com que una jutgessa ho ha tirat endavant i els Mossos han fet una bona instrucció, no, els Mossos no, eh? És tot plegat una vergonya. Jo entenc, acabo amb això, Alejandro, jo entenc que tu, com no ets culer, no pots tenir el sentiment que jo sento ara. Jo sento avui vergonya d'aquesta junta directiva. Mira, aquesta junta directiva, que és una de les juntes directives que més títols ha guanyat amb el Barça mai, que és, al final, les valores, les juntes directives les has de valorar pels títols. Però jo, bueno, no parlarem d'esport. Mira, això s'hagués arreglat si la Federació Catalana de Futbol hagués permès que, amb l'indici d'aquesta màquina digital que fa firmes, que això la té tothom, perquè moltes empreses tenen aquesta màquina perquè han de signar, inclús suposo que el Barça, que ha de signar moltes cartes, i potser les signa el president, hi ha una màquina digital. Aquesta màquina digital, això s'arregla permetent als grafòlegs actuar sobre cada una d'aquestes paperetes que coincidien exactament amb el DNI i trucant. Escolti'm, vostè ha signat realment, sí o no? Això la Federació Catalana no ho ha permès. Per què? Si hi ha un indici que realment hi ha una possibilitat, el normal és que s'investigui. Alejandro, que té l'indici de 5 signatures sobre 20.000. No, no, són 5, no, però saps per què són 5? Que ho tenen perdut, que saben que ho tenen perdut. Per què volen quedar-se? Això és la primera. Són 5 perquè no han pogut ser més, perquè no han deixat que siguin més, perquè no han deixat trucar. Per tant, ho tenen perdut. Però és igual. Aquesta... blanquejar, el senyor Bartomeu que ha de blanquejar. No ho sé, és una bona pregunta. No, no, perquè ara és una acusació una mica poc. No. Sí, home, sí, dic que has de blanquejar que números... Home, si tu vens, arribes al mercat de Nadal i fas alguns fitxatges, estàs blanquejant o netejant, estàs millorant els números. No és el mateix dir blanquejar que netejar. I després, l'acumulació que porta aquesta junta directiva de guanys, em sembla que són 200 milions d'euros, i aquest any perdran diners. Però saps per què perdran diners? Per la Covid. M'encanta que un de l'Espanyol estigui defensant el Bartomeu. No, és que estic defensant. Jo estic defensant, a mi m'agrada la justícia. O sigui, no estic defensant... Hi ha un altre tema. Si Bartomeu no arriba el 15 de març... Què? La Junta, que arribi abans, ha d'avalar el 15% del pressupost i les pèrdues que aquest any el Barça tindrà pèrdues, perquè tindran tots els equips de futbol d'Espanya. Jo t'asseguro que llavors, jo no entenc per què s'ha fet aquesta moció de censura, perquè això, aquí... O sigui, una junta que ja ha dit que se'n va, per què li fas una moció de censura? Perquè un senyor ha enviat un burofax? O què hi ha darrere d'això? Et repeteixo el que hi ha darrere d'això. Això sí que ho haurien d'explicar. Repeteixo el que he dit al començament, jo em veig incapaç de tenir un debat sobre la qüestió en ella mateixa perquè no la conec prou. Sí que sé tanmateix que de sota tenen molta pressa en fer una adjudicació d'obra de l'Espai Barça que deixaran hipotecat el Barça a les juntes directives que hagin de venir, que tenen moltes ganes amb el tema de Goldman Sachs també de tenir-ho ratificat, coses d'aquestes que passen. Ara bé... És que no és així. I tant que és així. No, perquè si ells fan les eleccions després del 15 de març, els que venen només han d'avalar el seu pressupost. Però quina pressa tenen? No, no, i si tenen ara la moció de censura... Tu creus que és normal poder adjudicar unes obres tan importants quan tens una moció de censura que, a més, saps que no la... que la tens damunt de la taula perquè les firmes hi seran i ja hi són. Però en tot cas, repeteixo, jo no em veig capaç de tenir aquest debat en concret, que potser tu en saps més que jo, perquè jo escolto, en aquest sentit, escolto els periodistes esportius. No en sé gran cosa més. Sí que, en canvi, com a ciutadana i com a culer, tinc tot el dret
I tinc la voluntat de dir públicament que mai hagués imaginat que el Futbol Club Barcelona, en una època de repressió tan brutal, tenint gent a la presó i a l'exili, i tenint joves judicialitzats, i tenint tot el que ens està passant, porti en el tipus, en el senyor que ha portat totes aquestes instruccions, porti el cas. És una vergonya. Però no és així. Com que no és així? Com que no és així? Perquè aquí la Guàrdia Civil... No, Alejandro, deixa'm acabar. Per mi és una vergonya. És una vergonya. És com anar al Pérez de los Cobos, perquè no van directament al Suprem. És policial judicial. No, no, policials són els Mossos d'Esquadra. Que el Barça s'ha de donar a la Guàrdia Civil, a un cos militar, a portar un tema. Però en quin país estem? En aquest cas, no han entès res de país. Hi ha un cas obert. Deixa'm acabar. Bueno, és que no... Bueno, però ja... No hi ha hagut manera. Avui feies de rahola. No, digues. No, deixa'm... És a dir, hi havia moltes maneres de portar aquest tema. La primera manera és assumir que el Bartomeu sorprenentment ha aconseguit tenir molta gent en contra, perquè fins i tot els propis de la moció de censura estan sorpresos de la quantitat de vots que han tingut i de firmes que han tingut. Per tant, assumeix que la situació és deplorable i el millor que pots fer és no judicialitzar-la com han fet tot, perquè tot ho han portat als jutjats. Ara, tot i així, fent la barbaritat, perquè jo crec que és una barbaritat només per guanyar temps, fent així, portar-ho a la Guàrdia Civil... A un cos repressor, a un cos que ens ha pagat per votar, a un cos que té un senyor que es diu Tácito portant-lo, allà ens han anat? No tenen dignitat de país? Perquè és el Barça, eh? És el Barça. Bueno, no, és que al final és un bucle, perquè és la policia judicial que toca per un cas que està obert. Mossos d'Esquadra. No hi ha més, i han anat allà, i estava el Baena, no sé si estava. No, Mossos d'Esquadra. I al final va l'advocat i presenta un indici. Escolti'm, hi ha unes signatures que coincideixen exactament, la del paper amb la del DNI, però és que exactament és la mateixa grafologia. Doncs home... Mossos d'Esquadra. Bueno, això és sospitós, no? És un indici, doncs això s'ha de... Mossos d'Esquadra, no pateixo. Però si volen lligar amb el tema de l'assegonament... Però per què? Si no hi ha cap motiu per lligar-ho. No n'hi ha cap. Tècnicament jo ja no s'ho t'he dit. Però Alejandro, acabem, Pilar. Pensaven que la Guàrdia Civil faria el que ha fet sempre, que obrir portes, ocupar papers, endur-se ordinadors, esto pa aquí, esto pa allà, i això és el que pensaven. Aquesta moció de censura perjudica els que venen darrere. Perquè si realment es convoquen les eleccions abans del 15 de març, hauran de... No, si aconseguirà allargar-ho. Hauran d'avalar el pressupost més les pèrdues d'aquest any, que segur que hi hauran. Però no perquè el Bartomeu ho hagi fet malament. Però si els números són terrorífics. Ho han fet malament tots els presidents. Els números són terrorífics, estan dilapidant tot el patrimoni del Barça, aquesta gent. És que els que vinguin després tindran molta feina, eh? Tindran molta feina, eh? Es trobaran amb uns acords tancats que no podran tirar endavant i que els deixarà totalment esclavitzats. Larumbe, tens a punt el vídeo? Endavant. Ai, ai, ai. A veure. De paraula tossudament alçada, tossudament honesta, tossudament lliure, més lliure que mai. Si em permeten, seré més rahola que mai. Més rahola que mai. Així una mica d'escaratota i una mica dient la seva i dient el que... Ah, no, que no ho dius mai. Suposo, però sí, però allà encara potser... No, el que volia dir és que si tu estàs parlant, estàs opinant sobre un tema, en un canal propi te sents molt tu mateix, no? I a partir d'aquí et sents també molt lliure per dir el que penses. Però vaja, és que certament jo sempre dic el que penso. Jo li poso a les meves idees, li puc posar molts errors, eh? Però li poso honestedat i coratge. Perquè crec que vivim una època en la qual no hem de tenir por. I en la qual no ens hem de posar morrions. Hem de parlar clar, hem de parlar honestament i convençudament. I m'havia demanat molta gent que tingués un canal propi, però no és de YouTube, en el sentit de posar anuncis i coses rares. Serà només allò, anar penjant vídeos meus, i potser sí que a vegades algun convidat, anar penjant vídeos en els quals opino sobre les coses que passen. El proper serà dilluns, que em sembla que és el meu sant. Sempre és el mateix dia? Cada quan? Els dilluns, dimecres i divendres penjaré vídeo. Tela, eh? Sí, jo soc molt pencaire i, per tant, perquè crec que val la pena, estem en un moment en el qual val la pena opinar. I escolta'm, qui vulgui ho escoltarà i qui no vulgui no vindrà. És lliure i, per tant, és la gràcia, diguem-ne, d'aquest món, no? Gràcies. M'he oblidat d'anar-ho canviant, és el problema que té, perquè, clar, això s'ha d'anar fent així i me n'he oblidat. Però, bueno, esteu una mica bastant a la part, eh? Jo me'n vaig a dormir encara, eh? Què vols dir? Encara treballa. Encara treballo. Per què?
Perquè sóc molt rara, diguem-ne. A mi hi ha coses que m'interessen que són molt estranyes. I ara me'n vaig a fer una conferència per l'Argentina. Ah, amb Zoom, via Zoom. No, l'Argentina és una altra hora. I jo és el tema, eh? I el tema és... Tela. Quin és el tema? El conflicte del Caucas. Nagorno-Karabakh. A quina hora, dius? Doncs el començo a 1:15, no sé si estic arribant tard. No. I acabaré cap a 3:00, sí, sí. Però són aquests temes que m'interessen molt de molts anys i que m'han demanat una conferència sobre el tema, o sigui que ja ho veus. Doncs escolta, me'n deixem... No me'n vaig de copes, me'n vaig a Nagorno. Deixem que vagis, no fos cas que arribessis tard. Pobres armenis, cap allà vaig. Gràcies, Pilar. Gràcies, Alejandro López Fonta. Gràcies a vosaltres. Fins aquí unes quantes setmanes i ens tornem a retrobar aquí. Molt bé. Anem a parlar d'un tema, mira, del qual parlava la Pilar fa una estona en la seva estrena en el canal de YouTube, que és la visita del rei Felip VI a Barcelona, que com sempre que ve el rei són visites que no passen desapercebudes. Veiem imatges. Maria Àngel Alcázar, hola. Bona nit. Bona nit. Benvinguda al Fax. Gràcies. Maria Àngel Alcázar, que com sabeu és periodista especialitzada en la Casa del Rei i aprofitant que aquesta setmana doncs, ha passat per Barcelona el rei Felip VI, hem dit, escolta'm, que vingui, que ella que té informació... Que hi era. Tu hi eres, a més, no? Com ho vas viure des d'allà? El que estava passant a fora. No em sorpresa, perquè ja no em sorprèn, però sí que bueno, la desproporció, diguéssim. No? Quina? La desproporció entre un acte, que era un acte amb una certa iniquitat política, vull dir que era un acte que es tractava de premiar a uns determinades empreses d'innovació, que no em semblava que fos una cosa com problemàtica, i la desproporció de tot, no? Desproporció de les mesures de seguretat, de fer un perímetre de no sé quants quilòmetres entorn a l'estació de França, la desproporció de que algú protesti d'això, vull dir, em sembla que no encaixava res, no? Era una anormalitat. Era molt diferent el dispositiu policial d'aquesta visita del rei d'altres que n'ha fet aquí? Sí, el que passa és que les visites del rei, les últimes que ha fet, va ser quan ara farà un any, el 6 de novembre, quan els van fer els Premis Princesa de Girona, que bueno, ja es van haver de celebrar a Barcelona perquè no es podien celebrar a Girona. I es van celebrar aquí. No es podien celebrar a Girona perquè no volien que se celebressin a Girona els que els donaven, no? No, els que els donaven no, els de Girona. Exacte, els de Girona. No? O sigui, l'anterior any... No, perquè allò era la Fundació Princesa de Girona. La Fundació Princesa de Girona es va crear fa 10 anys o així per fer uns actes a Girona, seguint una mica, no el model, perquè era diferent, dels premis que llavors, bueno, s'havia dit abans príncep d'Astúries i ara és princesa d'Astúries i princesa de Girona. Bueno, com que a Girona la deriva de les coses va anar com va anar, l'any 18 ja es va fer allà tancats en un lloc de bodes, bautizos i comuniones que tenen els germans Roques, que ja té una cosa una mica vergonyant, i l'any passat es va fer aquí a Barcelona. Ens en recordeu que es va tallar la Diagonal i semblava tal. I després, per la situació de pandèmia, ja el rei, després de quan es va aixecar l'estat d'alarma, va fer una gira per totes les diferents autonomies. I la visita a Catalunya, que era dintre de les 17 autonomies, doncs es va haver de fer també d'una mica com d'amagat, no? Perquè en principi havia de ser a Figueres, al Museu Dalí i a Barcelona, i es va fer només a Poblet, però bueno, quan es fa una cosa sense que hi hagi contacte amb la realitat tampoc té massa sentit. Per tant, quan em preguntes si l'operatiu d'ahir, divendres. Bueno, és que com que ja som diumenge, ja no sé quin dia ve. Doncs sí, em va semblar desmesurat, però jo crec que hi havia una qüestió fonamental, és que hi havia el president del govern. O sigui, l'aparell que hi havia era el mateix, o molt semblant, al que es va fer quan es va reunir el Consell de Ministres a la Llotja.
I, per tant, el que, va fer, el que van organitzar l'operatiu va ser des de Moncloa, no des de la Zarzuela. Per tant, a vegades sembla que no juguem al mateix equip o que no juguin al mateix equip, no? Perquè el fet de muntar tot l'operatiu, inclús, per exemple, quan jo vaig arribar, que les persones de seguretat de la Casa del Rei, no és que em coneixin, és que em tenen avorrida ja, vull dir que els avorreixo jo amb ells, doncs normalment jo passo, vull dir, perquè no ja estic acreditada i ja em coneixen. I bueno, llavors estaven els de seguretat de Zarzuela, estaven com en segon pla, perquè els controlava la situació era Moncloa, no? I això no? És habitual? Bueno, jo crec que el president del govern va voler arreglar el que havia provocat d'alguna manera feia dues setmanes aconsellant o no deixant que el rei vingués a Barcelona per lo de l'entrega dels despatxos sí. als nous jutges i bueno, doncs va voler d'alguna manera arreglar-ho, no? I no sé si ben bé ho va arreglar, perquè, insisteixo, era un acte. Sí, home, vull dir que no és que no digui que no té importància, que aviam si els del Consorci de la Zona Franca s'enfadaran. Sí. No, evidentment que tenia importància, però vull dir que tampoc era un acte que requerís o la presència del rei, del president sí. del govern. El rei s'hi hauria pogut negar a venir a aquest acte, per exemple, tenint no. en compte que 15 dies abans el govern espanyol li va dir no hi vagis? No, és que aquí hem de tenir, aquí ja hem de començar... Per això t'hem portat? No, aquí ja hem de començar les coses... O sigui, el cap de l'Estat... Les seves accions, primer té un paper purament de representació, perquè aquí, concretament a Catalunya, i segur que hi ha gent que entén més que jo de totes aquestes qüestions, se li otorga un paper polític, no? I se'l considera un actor polític. El rei no és un actor polític, el rei és la representació de l'Estat. I, evidentment, com el papa de Roma, que és la representació de l'Església Catòlica, no li farem fer coses contra de la doctrina catòlica. Doncs el rei d'Espanya no fa coses contra, diguéssim, la Constitució d'Espanya. Però, en tot cas, tot el que faci, absolutament tot, ha d'estar refrendat pel govern. Fins i tot el famós discurs del 3 d'octubre? Aviam, jo crec que el famós discurs del 3 d'octubre va ser, per més que diguin uns que va ser que de la seva de la, que va ser iniciativa pròpia o que el president del govern, perquè després els diferents governs, la sintonia o la lleialtat que tenen cap al cap de l'Estat és que moltes vegades on està el punt d'on surten tots els problemes. No? El senyor Mariano Rajoy, quan després del discurs de fa 3 anys del rei doncs, va veure que en fi, no havia sigut el més encertat, doncs llavors ja va començar com no, és que això ha sigut cosa de la Zarzuela. No? Bueno, en tot cas és igual. Tot el que pugui dir i tot el que pugui fer el rei està refrendat pel govern, perquè és el govern el que sorgeix del Parlament, en aquest cas del Parlament d'Espanya, on està la sobirania popular. I tots els poders de l'Estat emanen d'aquesta sobirania popular. Per tant, el rei no és que sigui irresponsable, no en el sentit de que sigui un irresponsable, sinó que no és responsable de les coses que fa, perquè han d'estar refrendades pel govern. I per això va ser l'errada, que jo considero errada, de fa 2 setmanes, perquè el govern, amb una baralla, amb una picabaralla que tenia amb el Lesmes, amb el president del Consell General del Poder Judicial, doncs aquella picabaralla que tenia, van posar al mig d'aquesta baralla, dient a més o fent creure que d'alguna manera els sectors independentistes o l'Esquerra Republicana o el que fos d'aquí a Catalunya, doncs que havien pressionat el govern perquè el rei no vingués a Catalunya. I clar, i van trigar 3 dies en explicar que no, que realment el rei no havia vingut a Catalunya perquè ells tenien una picabaralla amb el senyor Lesmes. Clar, però pensa que també s'havia plantejat el fet que potser era perquè s'havia d'inhabilitar el president Torra o s'havia de conèixer la inhabilitació del president Torra i davant la possibilitat de possibles aldarulls. Això, per tant, descartat. Bueno, és que jo crec que tot això, home, els hi encaixava, perquè a més hi havia una cosa que a mi la primera vegada que m'ho van dir vaig dir, escolta'm, això de veritat és que no penso 2 vegades les coses, perquè el responsable de fer pública la inhabilitació del president Torra és precisament el Tribunal Suprem. I el senyor Lesmes, vull dir que ell sí que pot dir
perquè si considerem la independència de tots els poders, però dintre del poder judicial hi ha una jerarquia. Per tant, el que és el president del Tribunal Suprem, potser li pot dir el del Tribunal Suprem, escolta'm, no em facis la inhabilitació ara, sinó fer-la una mica més tard. No? Però bueno, va ser una picabaralla entre ells que va acabar salpicant el rei. I de resultes d'això, doncs, ahir venen i, bueno, i es forma més en renou de lo que era l'acte en si, no? Que no tenia més importància. Ara que posaves el nom de l'Esmes aquí, ell va fer públic que el rei l'havia trucat. Bueno, perquè també és que aquí la gent, de veritat, sembla el Màgic Andreu, medalla, no? Es va posar una medalla, l'Esmes. No, no va passar aquesta trucada? Clar, aviam, la trucada va passar. Sí. El que la qüestió era la següent. O sigui, el rei el que fa és trucar a la persona que està allà al front d'aquell acte per dir-li, per favor, suposo que li hauria de dir en castellà, però en tot cas, per favor, fes-li arribar a tots els nous jutges la meva felicitació, i està a punt. Llavors ell el primer que fa, quan penja el telèfon, és dir, m'ha trucat el rei per dir-me que li hagués agradat molt estar aquí, doncs probablement aquelles paraules, no ho sé, jo no les vaig sentir. A lo millor li va dir, m'hagués agradat estar per felicitar els jutges i tal. Era una trucada perquè el rei, amb qui havia el motiu que ell fos allà, era per, d'alguna manera, per felicitar o per recolzar la feina que havien de fer tots els nous jutges. No per refrendar ni per fer-se fotos al costat del senyor Lesmes. En el moment en què el senyor Lesmes fa pública aquesta trucada, no la fa per dir és que m'ha trucat per dir als jutges. Primer, no els hi diu, això per començar, perquè allà la persona que ho diu no diu, escolta, de part del rei que us feliciti. No, no, diu, m'ha trucat al rei per dir que... Només fa públic el que li interessa a ell per la seva, no sé ja si la seva vanitat o la seva guerra que té amb el govern. Però clar, tots, al final, els d'aquí, el govern central, el poder executiu, el poder legislatiu, qualsevol poder, d'alguna manera, utilitza el rei a la seva conveniència. I aquest és el problema, que encara ningú, bueno, ningú no, hi ha gent que ho diu, escolta, deixem el rei al marge de la lluita política, perquè el rei, la seva funció precisament és que quan hi ha lluita política, és un referent d'estabilitat, i ja està, punt. Si és que no se li han de donar més voltes, tampoc. Tornem a les imatges, bueno, no les posem, però vull dir que hem començat amb les imatges de la visita del rei d'aquest divendres, i s'ha parlat molt del llenguatge no verbal. Hem vist, per exemple, que ell primer dona la mà. Això va ser un lapsus o què va passar? No, li donen amb ell, no? La dona, i després quan ell la vol donar... No, quan li volen donar, llavors ell diu que no. No, li volen donar i ja li treu, sí. També s'ha parlat de que el president del govern... Correcte, que Pedro Sánchez fa així, llavors ell no ho va fer. Però és que això ho ha fet... És que ell no ho fa mai. No ho fa mai? No. O sigui, hi ha unes fotografies del... Feia 2 o 3 dies, s'havia reunit a Madrid, bueno, sí, el dimarts, perquè va ser el patronat de l'Institut Cervantes, que es va reunir a Madrid. I va anar el president del govern, perquè el president del govern és el president executiu de l'Institut Cervantes i el rei és el president d'honor. I va anar, com va anar l'any passat. I quan va arribar va fer el mateix gest. O sigui, hi ha fotografies en les que el president del govern fa aquest gest davant del rei i davant de l'altra gent. Jo no he vist mai el rei que fes així davant de ningú. Per tant, no és la seva manera de... T'ho dic perquè ha servit per qüestionar que no tenen una bona relació. Què en saps d'això? Jo crec que... És que a mi em fa gràcia perquè quan hi ha una llegenda urbana, bueno, urbana no, una llegenda més, ja no és ni llegenda perquè està escrita, i a més d'historiadors i de gent molt, d'analistes polítics. Com que el rei Joan Carles, que es portava molt bé tant amb el Suárez com el Felipe González i que amb l'Aznar ja no li agradava tant, no? L'últim any del rei Joan Carles amb el president Suárez va ser horrorós. O sigui, però de no parlar-se, no? Però en tot cas, insisteixo, un era el president del govern i l'altre el cap de l'Estat. En el cas del Felipe González, no era... O sigui, jo crec que eren dos d'aquests que entre bomberos no nos pisemos la manguera, no? O sigui, eren dos personatges amb molta personalitat
i molt carisma, eh? I van arribar com un pacte de que cadascú que és el que havia de fer, no? Mm-hmm. Però també és veritat que en les últims, a l'última legislatura, en l'últim mandat de Felipe González, doncs hi havia no enfrontaments, però potser ja que eren un matrimoni, ja que feia massa anys que portaven junts i llavors tenien certes discrepàncies en la relació, no amb el que havia de fer el rei o el que havia de fer el cap de l'Estat i el cap del govern. En el cas del José María Aznar, doncs, potser no eren caràcters molt diferents. O sigui, el Felipe González i el Roger Encalada eren dos seductors, cadascú de la seva mena. No? El president Aznar era una mica més, diguéssim, en fi... Era menys. Menys, no? Era una mica... No, vale. La qüestió és... Però, de totes maneres, la relació institucional anava millor, perquè l'altre anava... O sigui, l'altre... Era, això s'ha de fer, això no s'ha de fer, no? I el Felipe González amb el rei Joan Carles, que potser coses que estan passant ara tenen que veure amb aquesta... Bueno, aquest deixem que fer... O sigui, no hi havia tanta vigilància, no? Jo crec que el president del govern ha de controlar i és l'únic que, en el cas, per exemple, del rei Joan Carles, i ara també passa, però no passa perquè no hi ha motius, és que és el que li ha de marcar el camí al rei. Dues coses molt, molt breus de la visita d'ahir. Un altre gest del rei Felip VI, que és que gira, no del tot, no sé, s'ha interpretat com un gest desafiant, perquè realment... Si és per girar-se perquè la premsa li faci una foto, s'hagués girat del tot, em mires amb una cara de dir... Ara... No, és que a mi... Què m'està dient? A mi em sorprèn. Però clar, perquè... clar, els manifestants que estaven molt més lluny i que se sentien... Aquell gest va ser un gest desafiant? És que jo no sé exactament quin gest... És un gest d'una fotografia, no? No, perquè ell va caminant, és que em sap greu perquè no el tenim allò d'allò. Va com pujant però per entrar. Però si estava en un quilòmetre. Llavors, es gira, però no es gira del tot. O sigui, quan es gira habitualment perquè li facin una foto, s'hi posa, no? Està acostumat. Però estava sortint, ja. No, estava entrant. I aleshores es gira així, com de perfil. No ho sé, jo no vaig veure. Molt el que bé. Sí és que pel timing que hi havia, per la seqüència... Ara estic demanant a veure si la poden... El president del govern i el rei van arribar a l'hora a l'aeroport. Mira, la tenim, em sembla. La tenim, companys? A veure... Aquí. Bueno, però és que perquè potser hi havia gent... I se'n va. És que no hi havia ningú aquí davant. És que però no trobes estrany que no s'hagi aturat? Si era perquè la premsa li fes la foto? No, perquè és que no hi havia... La premsa no estava doncs perquè gira. Fora. És que la premsa no estava fora. I no era perquè hi havia els manifestants? Potser és perquè hi havia... Per veure... No, és que els manifestants tampoc hi eren, allà. No se'ls sentia? Bueno, no sé si se'ls sentia, però no... Ell estava entrant, segons aquestes imatges, sí, estava ell entrant. Entra. Però és que passa que ara, amb tot això del Covid i tot això, no hi ha... L'únic grup de premsa que hi havia estava dintre esperant l'arribada i les salutacions. I aquí fora només hi havia l'oficial de l'agència EFE. O sigui que tampoc crec que... Molt bé, el deixem aquí, tampoc ens estarem ara una hora en el mitjà d'un gest. No, escolta'm, una última cosa, Maria Àngel. No hi va anar cap representant de la Generalitat, tampoc l'alcaldessa. No, va anar el tinent d'alcalde, Jaume Collboni. Sí, el Collboni. Però ell ha dit... Com s'ho pren ell, això, quan passa? És molt diferent el rei Joan Carles del rei Felip. Què vols dir amb això? Vull dir que jo crec que moltes coses de les que se li atribueixen ara al rei actual es fan en comparació amb el seu pare. No? El seu pare durant molt temps tenia com efectes taumatúrgics. No? Era sempre, i el rei que pensa, i el rei que diu. No? Vosaltres sou més joves, però ens hem passat doncs, al començament dels 80 i durant molt temps, doncs tot era què pensa el rei, que el rei fa aquesta feina. El rei no pensa. O sigui, el rei no ha de pensar. El rei ha de ser com el de reina d'Anglaterra, que parli de cavalls i de gossos, res més, no? I sigui només un valor de representació. I en el cas del rei Felip, exactament igual. O sigui, ara estem jutjant què fa, quina és la seva relació o amb Catalunya o amb els manifestants... Bueno, és home, suposo que el discurs del 3 d'octubre ho va facilitar, jo, diguéssim, no? Que ara hi hagi aquesta relació. Sí. El que passa que, mira, el discurs del 3 d'octubre que jo ja, és que n'he parlat tant que ja... No, si n'hem parlat abans també, ja ho has dit. I tornem a parlar una altra vegada. Però jo crec que van cometre un error
que és que ells decideixen, juntament, insisteixo, amb el president del govern, encara que el president del govern llavors, el senyor Rajoy, després es va desdir, amb cercles polítics, perquè era un discurs com que era pel resta d'Espanya, per la resta d'Espanya. És a dir, era un discurs perquè des de la resta d'Espanya estaven dient «Oh, i el rei no tiene que decir nada de esto, que Catalunya, que no sé què», no? I bueno, llavors aquesta és una primera raó. Però clar, evidentment, si partim de la base de que consideren que Catalunya és Espanya, per tant, això de la resta d'Espanya, si ho fan per la resta d'Espanya, ja ells mateixos admeten que hi ha una diferència, no? I quan ja el fan d'aquesta manera, es donen compte de que no, de que ser un discurs que també, evidentment, va dirigit a Catalunya. Llavors, li falten dos elements. Jo no crec que li sobri res, perquè, insisteixo, el rei d'Espanya és com el papa de Roma. O sigui, és el cap de l'Iglesia Catòlica, per tant, no pot anar en contra de la doctrina. I en aquest cas la doctrina seria la Constitució i del seu paper com garant de la unitat d'Espanya. Això ja ho hem repetit mil vegades. El que passa és que li faltaven dues coses. Una, de dir, des del primer, de tots els servidors públics, des del primer, que és el rei d'Espanya, en el sentit que el primer, que és el d'això, fins a l'últim regidor del poble més petit, tots estem aquí per servir a la gent i no per crear problemes. D'aquesta manera li hagués donat tant als d'aquí com als d'allà, de dir, escolti'm, vostès, governants, estan aquí per solucionar problemes. Tots. No per crear i per barallar-se entre vostès i fer-ho. Això és una. I la segona cosa que li va faltar és dir, i la corona, o el cap de l'Estat, o el rei, o com vulgués, entén o coneix que hi ha una part de catalans que es consideren excluïts o es consideren el que vulgués dir. Això hagués complementat i ja no haguéssim tingut aquesta crítica. Per què no s'afegeixen aquestes dues coses? Per què es limita? Bueno, doncs jo crec que ell després, perquè, en fi, ho puc dir perquè ho sé, jo crec que ell amb el pas dels dies i dels temps es va donar compte que potser amb el fragor de que, clar, tota Espanya dient que no passa nada i el rei no va dir nada d'esto de Catalunya i tal, i cada vegada que feia un discurs havies de mirar entre línies si parlava o no parlava Catalunya i és igual, estéssim on estéssim, havies de buscar aquella paraula, no? I, bueno, doncs sí, és una cosa que jo crec que no és encertada, però que tampoc ara això sigui l'excusa perquè tot allò de més ho faci mal, que jo ara sentia la Pilar Rahola i em sap greu de no tenir-la davant. Però, clar, aquest mantra del senyor feudal i els besamanos i el no sé què, dius, escolta, però de què m'estàs parlant? Anem al pare, va, anem al rei emèrit. On està el rei emèrit? Doncs suposo que està per allà a Abu Dhabi, però jo em sembla que és una mica allà l'holandès errante, no? Vull dir que no hi ha manera que arribi a cap port. No sé si està exactament a Abu Dhabi, però en tot cas no, jo crec que ell vol tornar. Vol tornar i fer... Per què no ho fa? Perquè no vol perjudicar el seu fill. Jo crec que l'últim... Ell s'ho està prenent... Ell, això ho ha dit tant a mi, vull dir que amb ell no el treien, o sigui, abans mort que exiliat. No ara, vull dir que m'ho va dir fa un temps. I jo crec que ell, l'única cosa que el justifica l'haver de marxar o estar fora és que ell creu que li està fent un favor al seu fill i creu que ell no pot estar aquí al mig per... que prou problemes ja té el fill, per tot, no? Vull dir, per la situació de Catalunya, per la situació de crisi econòmica, per les qüestions, perquè el govern també, bueno, el govern i partits, o sigui, des de l'esquerra radical fins a l'extrema dreta, doncs uns perquè el qüestionen tot el dia i els altres perquè l'ajuden i, bueno, llavors... I va anar voluntàriament o va ser el fill que li va demanar que hi anés? No, voluntàriament no va anar. Ell sempre marxava... Ell, durant els últims, des que va abdicar, doncs ell ja passava mesos fora d'Espanya. Ens enteràvem o no ens enteràvem, però vull dir, és igual, era un senyor que estava jubilat, podia fer el que volgués, no? Però llavors ell a l'estiu sempre marxava fora.
Però clar, com que coincidia que hi havia tota la pressió de que arrel de les declaracions de la senyora aquesta Corina, doncs van començar la pressió sobre la Zarzuela de que el rei havia de marxar, de que el rei havia de marxar, que era això de que li paguéssim la casa, que era això de que li paguéssim no sé què, bueno, en fi. I llavors hi va haver un moment que el rei marxava de totes. Però van dir, home, ja només falta que algú el trobi fora i sense dir que marxa. Llavors van aprofitar això per fer públic que se n'anés. Què passa? Que quan van fer públic que havia marxat, evidentment va haver gent que també, com el màgic Andreu, es van posar la medalla. Veus, ja hem aconseguit que s'exiliï, no? No, jo crec que no és un exili, ni molt menys. Ell se'n va anar per insisteixo, perquè hi havia un moment que és que les comportes del pantà estaven a punt de trencar-se, no? Dilluns és 12 d'octubre. Sí. Serà el primer 12 d'octubre que no hi ha el rei emèrit? No, el rei... Hi ha hagut altres que no ha vingut. No, no, és que des que va abdicar no va anar mai, ja. No, però vull dir... I era, ell estava a Madrid, diguéssim. Ah, bueno, no, o no. O sigui, és el primer que passarà fora de Madrid? No, però o igual no, és que no sabem si els últims 6 anys... Per tant, no seria una excusa el 12 d'octubre per venir, per tornar. No, de cap manera, al contrari. Des del mateix dia de la proclamació del rei Felip, que va ser el dia següent de l'abdicació, el rei no... Us en recordeu que el rei no va estar present a la proclamació del seu fill. Després va haver-hi el lío aquell que el 40 aniversari de les eleccions democràtiques no va anar al Congrés. O sigui, ell, la presència, o sigui, el compartir escenari, és que no pot haver-hi dos reis. No? I llavors, jo crec que una altra qüestió que tampoc la resol bé és que deixar-li, un cop abdicat, deixar-li que fos el títol de rei, no? Perquè tot això crida confusió, perquè el títol de rei del rei Joan Carles és com, no sé, doncs com si fos el que s'ha d'Alba, no? Vull dir, no té cap, és un títol honorífic, però la paraula mateixa, doncs, bueno, implica... Jo hagués agafat... I a més penso que hagués sigut una cosa bona per tot el que està passant, no? Jo hagués fet com el seu pare, no? Jo m'hagués agafat el títol de comte de Barcelona, perquè quan el pare del rei, el don Joan de Borbó, va utilitzar durant tota la seva vida el títol de comte de Barcelona, era perquè és un títol que va inherent el títol de rei d'Espanya, perquè, bueno, i ell va optar per això perquè d'alguna manera era un sinònim, no? I de la mateixa manera que el seu pare va utilitzar aquest nom, jo hagués fet així, i no haguéssim tingut tants problemes de si el rei que és rei, no? Ja. Va, anem als companys, que segur que també tenen coses a preguntar a la Maria Àngel o a reflexionar sobre el que estem parlant. Comencem amb tu, Marcos, vinga. Sí, deies una cosa que em sembla molt interessant, el fet que el rei no pensa. I parlaves també alhora de les relacions. Que vol dir que no pensi, no vol dir que no pensi, eh? O sigui, sí. Estem dient que... T'entens que políticament... Que els seus pensaments no compten. Sí, t'entens. I parlaves també de les relacions que hi ha hagut històricament entre presidents del govern i els reis. Jo no deixo de pensar, potser equivocadament, que des de fora, de la relació actual entre... No només penso el president del govern, sinó el conjunt del govern amb la prefectura de l'Estat, és potser la més tensa que hem vist a la història d'Espanya. Tens aquesta sensació, tu? Aviam, és tensa de la mateixa manera. Jo crec que la tensió que pot haver-hi... Jo no crec que hi hagi una tensió entre el govern i el cap i la jefatura de l'Estat, sinó que ja és del govern amb el govern. És a dir, el govern dintre, el president del govern presideix un Consell de Ministres en què hi ha un vicepresident, que ell diu que no ho fa com vicepresident, ho fa com líder de Podem. I, bueno, en fi, clar, això és una de les moltes polèmiques que tenen allà dintre. I, per tant, això pot... Però la relació que hi ha, jo penso que no és dolenta. El que passa també és que el senyor Pedro Sánchez, president del govern, té uns modus que a vegades també sembla que ell vulgui ser el rei. És a dir, que ell s'apropia o vol, potser perquè és més insegur del que pensem, no? I llavors ja quan van a segons quins fòrums internacionals o segons quines coses,
ell fa el paper que fan altres caps d'estat presidencialistes, és a dir, tipus el president de França, no? El cap de l'estat de França té un poder executiu, cosa que no té el cap d'estat d'Alemanya o d'Itàlia. No? I en el cas aquí, que ell té el poder executiu per de tot, però a vegades les tareas de representació no les hauria de fer i les fa. No? Bueno, doncs això pot grinyolar una mica, no? Però pel fet de que hi hagi una deslealtat del govern de la Moncloa amb la Zarzuela, jo no crec que existeixi. No? Jo crec que hi ha hagut, que potser en el cas del president Rajoy, que no es notava perquè era com més educat i més així... És institucional. No? Més institucional, potser hi havia algun problema més. No? L'havia posat el rei amb compromisos, perquè a més va ser justament... O sigui, el Mariano Rajoy va ser president amb dos reis. No? I jo crec que el rei Felip no el va ajudar en el començament, i són coses que no se saben perquè, bueno, perquè tot és com més educat. No? També perquè s'ha explicat d'una manera, quan el rei Felip VI marca distància, s'allunya de l'herència del rei Joan Carles I, etc., com que era una mesura clarament pressionada des de Moncloa. Que no sé si és... No, jo en el cas aquest no crec que fugi pressionada. O sigui, la pressió de la Moncloa, que ve per la pressió que el propi president del govern té pels membres del seu govern, o per alguns membres del seu govern, és després, és quan diu que se'n vagi i tal, perquè el primer que marca les distàncies amb el seu pare és ell, o sigui, és el rei Felip, el que un dia sense... Quan sortien totes aquelles informacions, que això va ser al començament de març, que sortien que si el rei tenia una fundació no sé què, que si la Corina deia no sé quantos i tal. I de cop i volta ens avisen que la Zarzuela farà un comunicat. Jo, era un diumenge a la tarda, i jo pensava, potser faran un comunicat, com que mai desmenteixen res, no? Doncs pensava, bueno, en aquest cas potser sí que desmenteixin alguna cosa, perquè si no ja tot això fa una bola, que ja veuràs com l'arreglaran. I llavors resulta que el comunicat el comences a llegir i dius que, perdone, o sigui, no? Vinga, Laura. Ningú pot dir que el rei Felip està amagant o està tapant el seu pare, quan ell és el primer que li ha tret l'assignació, perquè clar... Anem a la Laura, és que si no ens n'anirem molt fora de temps. Perdona, és que jo parlo molt. No, dona, no. Jo només volia fer una reflexió en relació amb el canvi de criteri que hi ha hagut per part de la Moncloa amb l'aparició del rei en aquestes últimes dues setmanes, perquè fa dues setmanes s'argumentaven motius de seguretat i per aquesta raó el govern espanyol va decidir que el rei no participés o no anés, no assistís. No, és que no va ser per aquesta raó. No, és que aquí vaig. És a dir, s'argumentaven raons de seguretat, cosa que de fet és poc sòlida tenint en compte que la plana major del Poder Judicial era en aquell acte de l'entrega de despatxos. Per tant, les raons de seguretat costen de sostenir, per molt que aquesta va ser la raó que van argumentar des de la Moncloa, que va argumentar el ministre de Justícia. Per tant, a mi em fa la sensació que realment hi havia la voluntat d'evitar protestes ciutadanes també molt legítimes i que això malmetés encara més la imatge del rei. A no ser que tu em diguis al contrari, que hi havia una altra raó de fons que... No, la raó ja l'he explicat abans. La raó fonamental era una picabaralla entre el govern i el senyor Lesmes. I llavors, com que podia ser que coincidís amb la inhabilitació del president Torra i que a més s'apropava la data de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, el govern li va dir, o sigui, el senyor Lesmes va posar la data tal dia, que això era una cosa que sempre es feia a l'abril, però bé, ara s'ha fet al setembre per tot aquest lío que portem. I llavors li van dir, per favor, la podies posar un altre dia? Perquè pot passar això i no volem, com tu dius, posar el rei amb aquesta tessitura. I va ser Lesmes que, com que no li vol, va dir la independència del poder ejecutiu i el poder judicial i no sé què, diu, bueno, és que perdona, que no t'estan interferint amb una decisió judicial, t'estan dient que canvies el dia o que ho facis d'una altra manera. I no va voler fer-ho. Estem molt fora de temps, Laura, em sap greu. Sí, jo un dubte que tinc, jo no sé si el rei en algun moment veu perillar la institució després dels casos de presumpta corrupció que hem conegut o, per exemple, enquestes com el CEO, el Centre d'Estudis d'Opinió, recordo una del 2018, deia que el 60% dels catalans puntuava amb un 0 la monarquia, una de les últimes deia que era la institució pitjor valorada, el 6 no s'atreveix a preguntar sobre la monarquia, malgrat que el debat està al carrer. No sé si la veu perillar i no sé si s'està plantejant algun tipus de canvi, algun tipus d'obertura. Tenim una institució, un cap d'estat que, per exemple, no està sotmès al control dels periodistes, no podem fer una roda de premsa, no podem accedir a través de portals de transparència. Però no t'he dit que no pensa, ni parla.
Però Déu-n'hi-do on ha pogut accedir sense pensar i sense parlar, no? És a dir, si més no, l'emèrit no està aquí per algun motiu, no? Per tant, jo no sé si en algun moment ell ho ha vist perillar. Ha pensat, ojo, què pot passar en els propers anys? No, jo no crec que... És que són dues persones... És que insisteixo, si continua... Si... El que passa que, evidentment, si és una institució que és hereditària, no podem fer aquests... clar, tenim un problema, perquè no podem... Una institució que, si el que surti bo és bo i el que surti dolent, no. Jo crec que el rei Felip, des del primer dia, i part dels problemes o de les diferències que ha tingut amb el seu pare, és precisament perquè ell, el dia de la seva proclamació, ell fa un discurs... En el que tira per terra totes les pràctiques i tota la manera d'actuar del seu pare. Ell fa una normativa de transparència i una sèrie de coses i tal. I quan tu dius, home, és que jo sincerament, algú ha vist a la reina d'Anglaterra fent una roda de premsa? O algú ha vist al rei? És que els reis són representació. Ni han de pensar ni han de parlar. Han de representar l'Estat. A mi no m'interessa el que pensi, perquè com que no el puc escollir, perquè és una institució que té unes característiques com tots sabem, per tant, no ha de pensar ni ha de parlar. És que això de que jo cada vegada que hi ha els últims anys del rei Joan Carles i ara d'aquest, cada vegada que algú li pregunten o li fan coses, dius, escolta'm, però si jo és que se m'emporten els dimonis, perquè no ha de dir res, és que no ens importa el que digui el rei. No, perquè no té poder executiu, perquè no és un actor polític. El que ha de dir... No és un actor polític. L'estem fent fer un actor polític. Perquè aquí, des d'aquí, perquè com que es nega l'Estat, doncs evidentment neguem la jefatura de l'Estat. Però el rei... Però mirem altres reis. O sigui, el rei d'Anglaterra, la reina d'Anglaterra, la reina de Dinamarca, el rei d'Holanda, no fan tot això. Més enllà de que quan neix un nen o quan tenen una cosa així social, doncs que estic molt contenta perquè he tingut un niño. Punto. És que no han de dir, perquè els que han de dir les coses són els representants de la gent que vota. Home, però discursos sí que en fan, eh? Quan hi ha actes són discursos. Vale, no. Llavors... Els discursos han estat refrendats pel govern. Això... Val. Per tant, tot el que... No, és important que quedi clar, perquè potser hi ha gent que no ho sap. Llavors, el rei el que fa són missatges, com, insisteixo, com fa la reina d'Anglaterra, perquè tot això dels missatges dels reis s'ho va inventar a l'avi de la reina d'Anglaterra quan van inaugurar la BBC. Que la BBC va dir, què podem fer perquè la gent compri ràdios? Doncs que sentin la veu del rei. I va fer un primer discurs de Nadal a l'avi d'Isabel II. I a partir d'aquí hem seguit. I llavors els discursos que fa en els actes, a qualsevol, ara passat demà, el divendres hi ha els Premis Princesa d'Astúries a Oviedo. Doncs dirà les coses, són els missatges, les seves declaracions o els seus pensaments, que no són els seus, sinó l'exercici de la seva funció, estan en els missatges. No hem de preguntar cada dia coses, perquè és que llavors convertim això com si, de veritat, bueno, no ho sé, jo és el que penso. Primer, una constatació que no em sembla menor, i és que divendres hi havia un Consell de Ministres extraordinari en què s'aprovava una mesura d'altíssima importància, com era decretar l'estat d'alarma a Madrid. Tanmateix, Pedro Sánchez va decidir ser en un acte d'entrega de premis, en un gest simbòlic, per ressargir aquesta ferida que havia obert en un sector que podríem anomenar conservador de la població, perquè va impedir que el rei vingués a l'acte de la cúpula judicial 15 dies abans. Segona constatació. El que va passar divendres no va ser cap sorpresa. En tot cas, la sorpresa era que Pedro Sánchez decidís quedar-se aquí i no ser el Consell de Ministres. El rei té tot el dret del món a anar on vulgui, la gent que consideri que ha de protestar té tot el dret del món a fer-ho davant d'una institució que pot considerar que és d'arrel profundament antidemocràtica. I especialment a Catalunya hi ha una hostilitat que ha crescut des d'aquell discurs del 3 d'octubre perquè bona part de la societat catalana ho va llegir com una agressió i ho va llegir com un punt d'inflexió que és difícilment de revertir sota el meu punt de vista. El tercer element, i últim, és que el rei va parlar d'unitat per garantir una estabilitat.
Clar, es genera una paradoxa, i és que en aquests moments la monarquia és un factor d'inestabilitat pel propi estat espanyol. Per aquest descrèdit guanyat a pols, per aquests casos de corrupció que afecten el rei emèrit i que haurem de veure fins on arriben, i haurem de veure també si té tentacles o no cap a Felip VI o no, que se suma a aquesta sensació d'arrel antidemocràtica de la institució. Per tant, podria arribar a afirmar que Catalunya és el menor dels problemes del rei en aquests moments. El seu principal problema és aquest descrèdit guanyat a pols durant tot aquest temps, que ha arribat al punt de que fins i tot el CIS fa anys, molts anys, que no pregunta als espanyols sobre la valoració que fan de la institució monàrquica. Uh-huh. I ara, de fet, hi ha companys de mitjans de comunicació que estan promovent una enquesta per conèixer quin és el termòmetre, què pensa la societat espanyola sobre la monarquia, i no sé fins a quin punt això li preocupa al rei. Si li preocupa que aquesta enquesta, per exemple, que la promouen els mitjans perquè no ho fa el propi govern, denota que hi ha un descrèdit creixent. Això, amb ell, com ho viu? I bueno, el que passa és que tu... A la companya que coneix perfectament... No, home, aviam, com no ha d'estar preocupat? Evidentment que està preocupat. Que Catalunya és el problema... Ell, és que el problema de Catalunya no és el problema del rei. És el problema dels catalans, de la resta d'Espanya, de tots és el problema. Quan tu dius que tens i evidentment ell pot tenir un descrèdit en un sector de Catalunya o a la meitat o el que vulgueu, no sé, perquè jo ja amb aquestes divisions ja no m'hi puc ficar. Però el rei el que és conscient és que hi ha de la capacitat que té ell de modificar o no modificar això. I per tant, jo el que dic, el mateix dintre de la línia de tot, el rei no té capacitat política per canviar tot això. Perquè el que volem fer al rei és que vingui aquí a Catalunya i que digui que sí, que la gent que vol un referèndum o que vol independència o que no se sent espanyol o no sé què, doncs sí, vosaltres teniu raó. No ho dirà mai, persisteixo, és el papa de Roma. És que no et dirà mai que pots pecar. No, si no anava pas en aquest sentit, sinó que potser s'acosta el moment en què es faci un referèndum a l'estat espanyol sobre monarquia o república. Sí, però per fer referèndum a l'estat espanyol, d'això ja és molt senzill, ha de ser, o sigui, això, el referèndum ha de ser al Parlament, al Parlamento, al Congrés, en el que es faci una votació, que es reformi la Constitució per fer-ho. Bueno, doncs quan hi hagi les forces polítiques majoritàries per fer-ho, es farà. A mi, el rei Felip, quan era príncep, em va dir, soc conscient de que algun hi arribarà un dia, i jo estic bueno, és que ni ha d'estar disposat ni ha de deixar-ho d'estar. O sigui, ara, penseu que si en algun moment, Déu no ho vulgui, en aquest país, Espanya, governés una dreta ultramuntana, el rei també hauria de fer les coses que li digués aquest govern. O sigui, no pot fer altra cosa, perquè és el garant de l'estabilitat. És el que tu dius, que evidentment un factor d'inestabilitat evidentment és la constant que es qüestioni constantment la monarquia. Però en aquest moment l'està qüestionant l'extrema esquerra, la dreta més ultramuntana, flaco favor li està fent protegint-lo perquè l'està patrimonialitzant. El problema de la monarquia, jo crec que és ara, és que la dreta, en la seva defensa, el que està fent és que s'identifiqui la monarquia amb la dreta. I aquí ja l'hem fotut. Per què? I la sort o la gran avantatge que va tenir el rei Joan Carles al marge de tot el que pugui haver passat després o que passava llavors, és que, al contrari, se l'identificava com de tots. És a dir, era un rei que podia ser rei amb Felipe González, amb els socialistes, i l'autèntica transició i la revàlida del rei Joan Carles va ser precisament quan va tenir el primer govern socialista. No? Mm-hmm. Sí, és que parlo molt. No, que està molt bé, és molt interessant el que estàs explicant, perquè, si més no, tu que ho coneixes des de dins, com a mínim, els que no estem ficats en la matèria, tinguem l'altre punt de vista. Hem de fer una pausa d'uns minutets, i quan tornem, la Maria Àngela Alcázar farà una cosa que no ha fet mai a la televisió. La Maria Àngela Alcázar, que de mitjans de comunicació n'ha trepitjat molts i a més ha anat a molts programes. No sé si has acomiadat mai
el programa alguna no, vegada? Bueno, no, sé, potser algú l'he tancat després de l'he dinat. Home, espero que no sigui però aquest. Però com ja no. Espero que no sigui aquest, Maria Àngels. No, segur que no. Doncs escolta'm, aquesta és la teva càmera. Deixa'm que agraeixi també al Marcos i al Pablo i al Marcos. Heu estat bé, companys? Molt bé. Sí? Un plaer. Vinga, doncs esperem que torneu algun dia. Gràcies, Sara, també a la Laura i amb la Maria Àngels Alcàcer. Mira, aquesta serà la teva càmera. Molt bé. Tornaràs un altre dia? Sí. Que ens has d'explicar moltes coses. Ara, a la publicitat, a Maria Àngels diu aquelles coses que llavors he dit, home, bueno, això ens ho has de dir. Ara ho farem, però ho farem un altre dia, perquè aquesta nit s'ha acabat de preguntes freqüents. Tornarem el dissabte que ve. Bueno, tornarà la Cristina i un altre dia. Bona nit. Gràcies, Maria Àngels. Molt bé, un plaer. Bona nit a tothom.